Mal, costum, anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes i tots aquells que han sigut víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Bo. Bueno, alguna cosa respecte a la sessió anterior? Sobre l'acte? Sí, senyor Fuster. Sí, bona nit, senyor alcalde, i bona nit a tots. En l'acte, en la votació que es va fer respecte a lo de la vaga... Disculpe, senyor Fuster, me comenta la senyora secretària que estem dos actes. El ple ordinari. El ple ordinari. Continue, per favor. Sí, en la votació del primer punt, que era el de la vaga feminista, en el que ens han passat, diu que vaig votar en contra, em vaig abstindre. I Espanya 2000 s'abstenia i era en contra, estan canviats. Moltes gràcies. Prenim nota. Espanya 2000 vota en contra i vostès, Ciudadanos, s'absté. Alguna cosa més? Donem per aprovada amb aquesta modificació les dos actes? D'acord. Moltes gràcies. Continuem en el plenari el control d'actuació de les òrgans de govern. D'aquells d'alcaldia número 169 al 344 i actes de Junta de Govern local de la número 15 de febrer del 2019 a la número 11 de març del 2019. Perdó, de la número 7 a la número 10. Una és del 15 de febrer i l'altra de l'11 de març. Senyor Andrés, senyor Fuster... Sí, és en l'acte número 7 del 15 de febrer, en el punt 2.3 de la gestió de la piscina, de l'explotació de la piscina. Així ens expliquen... la valoració de les obres que ja ens van dir en el plenari de pressupost, que el que era l'ajuda de 92.000 euros per al 2019 s'incrementava per el que era la reparació del tema de la ventilació de la piscina coberta. Entonces, així el que estic mirant és que es fica que l'explicació, l'interventor municipal explica com fer front al cost de la reparació de la primera màquina, perquè pareix ser que es va reparar una màquina en un cost de 25.900 i escaig euros més IVA, però són dues màquines, n'hi hauria que reparar les dues, que apujaria uns 52.000 euros més IVA. I es valora que això és més interessant que canviar-la, que seria 90.000. Una de les preguntes és si val la pena reparar i gastar-nos 52.000 euros més IVA i no és 90, perquè és una reparació, i l'altre seria 9, i això una. Però sobretot la pregunta ve perquè, segons el contracte en l'empresa adjudicatària, diu que se conservaran les instal·lacions en perfecte estat i destinar-les de mode exclusiu a l'ús pactat, reparant-les per al seu compte. I quan finalitza la concessió, donar-les les mateixes condicions d'ús que s'ha fet quan se van rebre.
En aquest cas, el que se diu és que ho arregla l'empresa, però ho paga l'Ajuntament, no l'empresa adjudicatària, quan en el contracte diu que hem de mantenir-ho. Sí que és de veres que ens comenta que això estava des del principi, i la pregunta és si està des del principi, per què no se li ha cobrat a l'empresa adjudicatària anterior, quan s'ha fet la liquidació, perquè no, si ja estava quan entraren mal, fa uns mesos varen fer la liquidació, perquè en aquesta empresa no se li ha exigit, perquè jo sí que recorde quan se tingui que tancar la piscina per un excés de cloro en l'aire i que afectava, i era per una mala ventilació. Si ja estava mal, se li tenia que haver exigit a l'empresa anterior, i no que ara a tots els veïns de Silla es costi 52.000 euros més IVA. I això és, gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyora interventora, s'ha pres nota al respecte. Li pot contestar vostè? Moltes gràcies. A ver, es verdad que esa, bueno, sobre la primera cuestión de si procedía en lugar de reparar la adquisición de los 90 libras, es una cuestión técnica, se ha propuesto así y así lo han, se ha propuesto de esa manera en el acuerdo. Y respecto a la segunda, el tema, es verdad que esa desperfecto, o sea, cuestión de lo de la humedad, ya, de la transhumectadora, ya se había puesto en conocimiento en el acta, en la primera acta, en la primera entrada de los nuevos adjudicatarios, se le puso, se liquidó dentro del EULEN, dentro de las, de, los, de, las de, lo, de aquellas inversiones que tenían que haber hecho, y se les ha, forma parte de la liquidación y, por tanto, forma parte de la liquidación de EULEN. Por eso, no, como no es responsabilidad de la empresa que ahora está explotando el servicio, corresponde al ayuntamiento, después que la empresa realice la inversión, restablecer el equilibrio económico de la empresa a través de una mayor subvención, y para eso se ha consignado en esa primera máquina, que era la urgente, que había que recuperar. Y bueno, pues cuando se liquide, pues ya nos resarciremos. Muchas gracias. ¿Le ha quedado claro, señor Fuster? Ese dinero no lo pagan los vecinos y vecinas de Silla. Lo paga la empresa EULEN, como usted bien ha dicho, que es la anterior adjudicataria, y se le ha quitado de lo que es la concesión y lo que nos debía. Señor Navarro. Sí, buenas noches. Entenem que les transferències de crèdits i la modificació de crèdits que n'hi ha fins ara s'incorporaran al pressupost de 2019 una volta que estiguin aprovades. Igual que entenem que la partida de les hores extraordinàries que s'han aprovat, donat que el pressupost de prorrogat del 2018 no té suficient, per això s'esperarà i s'incorporarà també a les partides del 2019 una volta que el pressupost estigui aprovat. Entenem que és així. Hores extraordinàries? Sí, transferències de crèdit, de subvencions que han vingut de fora i s'han adjudicat, lògicament, a partir de l'IBACE, per exemple, que m'estic recordant ara de cap. Puedes concretar? Sí. No, si la pregunta era més que res retòrica, perquè suposo que sí. Les transferències de crèdit que apareixen en decrets d'alcaldia, lògicament, com el pressupost està prorrogat, s'incorporaran al pressupost una volta que estigui ja de fi, que siga definitivo el próximo 3 de abril. Sí, la 1 y la 2 son las que se incluyen en la propuesta de acuerdo de aprobación inicial de presupuesto. Únicamente la 1 y la 2 se entendían incluidas en las previsiones iniciales. El resto, cuando se apruebe el presupuesto, los asientos se harán, aparecerán. Eso es. Igual que se fará en las horas extraordinarias, porque aparece una partida de 7.000 o 8.000 euros en horas extraordinarias, que en el pressupost prorrogat només hi havia 100.000 i, lògicament, pues, suposa que també s'incorporaran o se pagaran del pressupost de 2019. Claro. Sí, però... Gratificacions, apareixen. No se ha hecho ninguna modificación. No, però això dic que s'esperarà que el pressupost... No, havia crèdit en bolsa de vinculació. Ah, que estava vinculat, ja havia. Perquè com apareixia la partida en el decret... Sí, inicialment no estaven, però en bolsa de vinculació sí que havia. Vale. En comissió informativa sí que preguntàvem per el cost del pressupost de la nit del Baes, se remitia a la Junta de Govern o a factures que després tinguérem,
I l'última, que la junta de govern que teníem era de l'11 de març, donar que la nit del Baix, però la següent junta de govern ja s'ha fet i no apareixia on apareixen. En aquesta junta de govern ninguna contratació ni ninguna cosa, hem de suposar que totes les contratacions s'han fet a través de l'àrea corresponent de manera directa. I si això podem anar, lògicament, si se té la quantitat i si no, si ja se pot anar a intervenció i veure la, el cost, el pressupost i el cost únicamente, de esa nit. Bueno, antes disculpen perquè no vaig poder estar en la junta, en la, les comissions informatives per un tema personal. I me comentaren i al respecte ja ha estat fent averiguacions, no tenim encara ninguna factura. Sí, el pressupost, no li puc concretar exactament quan costa. Diu, ho vaig demanar ahir, vull que me traguen tots els costos, perquè me van dir que vostè inclús volia doncs, diners, que això va en una... Bueno, vol tot, no? Lo que és el conjunt. ¿Vale? Entonces tendrá que hacerle una partida concreta desglosant-li-ho tot, perquè n'hi ha partides que van a festes, n'hi ha altres que són d'alcaldia perquè jo em faig càrrec de lo que són les falleres majors, n'hi ha altres que són també de convenis que són des d'Onsaïnes i Tabalers, convenis que són de la Junta Local Fallera, n'hi ha tanta gent i tant d'agrupació i associació que forma part d'això que m'agradaria donar-li-ho en pèls i senyals, d'acord? Perquè dir-li 3.250, pues bé, vale, però jo crec que és millor dir-li, pues mire, el Donsaïnes i Tabalers és un conveni que n'hi ha des de fa 20 anys en lo que és el Donsaïnes i Tabalers que formen part d'aquest conveni i cobren 700 a l'any, no ho sé, per això m'agradaria donar-li-ho tot, m'ho comentaren ahir, senyor Navarro, i ho traurem i li ho ensenyarem. Vale? Si vol alguna cosa més, no sé el motiu per el qual vol saber, o sempre s'ha fet l'any del Baix. No, perquè sóc regidor de l'Ajuntament i vull saber el que costava aquesta nit. Vale. Ja està. Sí, doncs li ho traurem. Senyor, alguna cosa més, senyor Navarro? Senyor Simeón? Vale, doncs comencem el que és el plenari ordinari. Acceptació de la delegació de competències efectuada per la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura, Esport de la Generalitat Valenciana en matèria d'infraestructures educatives en l'Ajuntament de Silla. Raquel, tu vostè això? M'estàs dient això? M'estàs dient vostè això? Senyora Raquel Sánchez, vol explicar un tema o ho va dir en la comissió informativa? Alguna pregunta? Està tot clar? Voleu que passem a la votació? Vale, vots a favor. Vol vostè dir alguna cosa o passem a la votació? El que vostè vulgui, senyora regidora. Sí, doncs expliqueu, per això li ho he dit a vostè. Vale, vale. Per això li ho he dit a vostè, que ho explique. Moltes gràcies, senyor alcalde. El pla edificant és l'instrument que permet a la Conselleria d'Educació i als ajuntaments poder actuar en els centres educatius per a la millora de les seues infraestructures educatives. Avui el que portem com a punt al plenari, que de segur eixirà endavant, és l'acceptació de la delegació de competències de la Conselleria d'Educació per a poder treure adjudicació les obres per a la renovació de la xarxa elèctrica i del sistema de calefacció de la cuina de l'Escola Reis Catòlics. Per tant, crec que és una bona notícia per al nostre poble perquè comencem a executar el pla edificant i continuarem portant estos punts de delegació de competències per a poder millorar les nostres instal·lacions educatives. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyora regidora. Alguna pregunta? Passem a votació. Vots a favor? Unanimitat? Perfecte, moltes gràcies. 3.2, resolució d'al·legacions a la modificació del reglament de funcionament de la xarxa d'intercanvi comunitari. Qui presenta això? Senyor mestre? Sí, senyor mestre, expliqueu vostè si vol abans. Bé, gràcies, senyor alcalde. Bueno, este és una resposta a les al·legacions del senyor Navarro sobre el reglament de funcionament de la xarxa d'intercanvi comunitari del Gallet, i aquestes al·legacions anaven en el sentit de si se permetia o no se permetia la utilització de la xarxa d'intercanvi comunitari per a majors de 14 anys, és a dir, menors de 18 però majors de 14, i el senyor Navarro, bueno, pues va expressar
crítiques en aquest sentit. I bueno, la resposta de les al·legacions estan fetes en un sentit tècnic, com ja se li va informar en el seu moment, i és que la legalitat vigent permet perfectament que els majors de 14 anys utilitzin la plataforma, està dins del que la llei europea contempla, perquè sí que és cert que la llei europea diu que a partir de 16 anys poden les persones donar consentiment d'utilització de les seues dades de caràcter personal, però al mateix temps contempla la possibilitat de que cada legislació estatal, és a dir, nacional, de cada un dels estats membres de la Unió Europea tinga la seva pròpia legislació al respecte, sempre que no siga inferior als 13 anys. I en Espanya és a partir dels 14. Per tant, estem complint en la legislació espanyola, reconegut també per l'europea, en termes de protecció de dades, i res més, és a dir, tècnicament és absolutament legal fer-ho, políticament la decisió és la de no excloure a cap ciutadà o ciutadana de Silla de la possibilitat d'utilitzar aquesta plataforma, i no n'hi ha més que dir, és una qüestió de discussió, entenc jo, que política, per part del senyor Navarro, i bueno, en qualsevol cas la al·legació s'ha desestimat, com dic, per a no anar en contra, diguem, dels drets de les ciutadanes i ciutadans de Silla de majors de 14 anys. No té més història a aquest punt. En qualsevol cas, suposo que el senyor Navarro ho discutirà i podrem profunditzar en la qüestió. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta? Senyor Navarro. Nosaltres tenim dues preguntes abans de començar el punt. Una és, ja en el mateix mes de desembre, que a part de que presentarem un recurs contra una aprovació de l'Ajuntament de Govern, a part de contra l'acord del plenari, i demanaven que si les al·legacions o el període estava encara en vigor i el reglament, per tant, no s'havia modificat, com és que era que ja estava modificat en la red o en la xarxa oficial de l'Ajuntament. Donat que, fins avui, se suposa que les al·legacions no se resolen, així no se diu en l'informe, i, sin embargo, nosaltres avui, dia 26 de març, podem trobar-nos el reglament de la xarxa d'intercanvi ja modificada completament sense esperar a que s'aproven les al·legacions. La pregunta és per què. Si encara no estan aprovades, per què vostès en la xarxa oficial de l'Ajuntament ja les tenen canviades des de fa 3 mesos? No havia que esperar legalment? O a vostès això es dona igual? I l'altre és si fins avui no se modifica el reglament que tenim en vigor, la pregunta és si n'hi ha ara mateix usuaris menors de 18 anys en la xarxa. Seria la següent pregunta. Moltes gràcies. Senyor regidor, vol contestar-li per favor el primer i el segon? Sí, clar que sí. Si vol començaré per la segona pregunta. Jo desconec si ara mateixa, o sigui, jo no tinc la dada de forma objectiva, no li ho podria demostrar perquè jo no administre ni tinc accés a aquestes dades, això ho administra el tècnic, jo no ho sé. Si vostè vol saber si efectivament hi ha inscrits que estan entre 14 o 18 anys, doncs no sé si potser faci vostè la pregunta per escrit i potser tècnicament si li pot donar aquesta informació, jo no tinc cap problema en que vostè la sàpia, de fet jo no la sé i seria una dada interessant. No sé si això és rellevant per a la discussió que tenim. En qualsevol cas, jo no li la puc contestar. Si vol que li la contestem tècnicament, doncs podem a lo millor mirar-ho. Evidentment, prèvia revisió tècnica jurídico-legal sobre la qüestió, per veure si podem investigar aquesta qüestió, perquè com és una qüestió de protecció de dades personals, vostè sap que aquesta legislació avui dia és molt delicada. Aleshores, bueno, jo políticament a priori no tinc cap problema, però a veure què diuen els serveis jurídics de l'Ajuntament i si se li pot contestar, ningú problema. Jo trobo que la primera pregunta és més rellevant, però al mateix temps és repetitiva, perquè això ja ho hem tractat en altres plenaris, senyor Navarro. Ja se li va contestar a vostè que políticament jo preferisc anar en contra d'una ordenança municipal que va eixir en un error, que jo ja li vaig confessar a vostè, va eixir en un error. Nosaltres plantejàvem si posar-ho a majors de 14 o a majors de 16 o a majors de 14. Per últim moment no sé per què això se va traspapelar i li confesso que això va ser un error, les persones s'equivoquen, però en qualsevol forma, jurídicament vostè ara m'estaria a mi criticant el
que sols es podran utilitzar majors de 18 si ho hagueren fet aixina perquè la llei permet a partir de 14. Ho hem posat a partir de 14 perquè la llei ho permet aixina i vostè ara m'està criticant que perquè no som majors de 18. Vostè critica si plou perquè plou, si no plou perquè no plou. En qualsevol cas, esta, això ja se li va contestar inclús, hi ha un informe que se li va contestar jurídic sobre la qüestió, que així va eixir en el plenari i que la secretària el va reproduir verbalment. Un informe de la viceinterventora en el qual s'està dient que la legislació estatal està per damunt d'una normativa local i, per tant, si tinc que decidir si anar contra una legislació estatal, nacional, o anar contra un reglament meu, que a més va ser una rata, doncs per, com vostè comprendrà, estarem sempre en la legislació que té rang superior de llei, que és la legislació estatal. Això ja li van contestar. Moltes gràcies, regidor. Sí, senyor regidor. Ara, a veure. No, és que no t'he sentit. La pregunta és, jo no sé si n'hi ha menors de 18 anys en la xarxa d'intercanvi. No, és que la resposta és no pot haver. Això no és un debat. Vostè, fa no, una vostè li pregunta, vostè li ha fet una pregunta directa i és n'hi ha menors, vostè me pot dir si n'hi ha menors si ell diu no ho sé. Ara no vostè el que no pot fer és dir no, és que no ho saps, és que no poden haver. Això ja és un debat que però, ja l'han tingut així diverses vegades, senyor Navarro, entengueu. Si vol passem al torn d'intervenció. La pregunta és oficial, és a dir... Sí, però la pregunta és, que no n'hi ha menors o n'hi ha menors? Vale. La resposta hauria de ser no. Bueno, la resposta la que li ha dit el senyor regidor. No està aprovat. Bueno, la resposta que li ha dit el senyor regidor. Si vol entrar en debat, ara passem al torn i entra en debat. Però és que això és el de sempre, senyor Navarro. La següent pregunta, i tot el món se fa el sordo, és... A mi políticament m'agraden moltes coses, però no puc fer-les. Este reglament no està aprovat per este plenari. I vostès, les xarxes oficials de la casa, està publicat ja, sense que les al·legacions estiguin. Algú tindrà que ser el responsable. O què passa? Que vostès publiquen en les xarxes oficials un reglament que encara no s'ha modificat. Però això és el que vostè li ha preguntat i ara li ho ha explicat ell també. I ningú és responsable? És a dir, se pot publicar en la xarxa oficial de l'Ajuntament? Pues ho acaba d'explicar el senyor regidor, li ho torna a explicar altra vegada. Torni a explicar, senyor regidor. Vale, anem a veure. Senyor Navarro, jo vaig intentar ser molt claret. El reglament que ja mateix s'ha aprovat, perquè sí que n'hi ha un reglament aprovat per este plenari de funcionament... pot apagar el micro? Deixem, senyor Navarro, apague vostè el micro, si no li importa. Sí, perquè si no vostè fa algun comentari, però no molesta tant, mentre jo parle. Bé. Ara mateix hi ha un reglament de funcionament del gallet que està aprovat perquè ha passat per este plenari, va passar fa un any aproximadament, i en aquest reglament apareix que sols es poden utilitzar majors de 18. En el moment ja de llançar definitivament la plataforma, que va ser al cap d'un any, per diversos motius que ara no venen al cas, es plantegem que això no s'ajusta a llei, perquè la llei permet majors de 14. Aleshores, és cert que el reglament, no el que està aprovat per este plenari, sinó el que està publicat, posa 14 en compte de 18. És l'única divergència en el que està aprovat. I jo sóc conscient de que això va en contra del reglament aprovat. Sóc conscient, però és que al mateix moment, al mateix temps, sóc conscient de que fer-ho aixina va en contra de la legislació vigent que permet que els majors de 14 anys utilitzin. Per tant, li torne a repetir. N'hi ha una decisió política en el sentit d'infringir una ordenança municipal per no infringir una llei estatal. I això hi ha un informe jurídic que ja se li ha contestat per escrit tècnicament on se diu que evidentment qui té més rang de llei, un rang de llei superior és la legislació estatal. I per tant no n'hi ha res, diguem, de problemàtica jurídica. I si vostè té algun problema a respecte d'això, és que vostè ja ha fet una al·legació per escrita i se li ha contestat jurídicament. Si vostè vol seguir per la via jurídica, seguís-la, si no passa res. Però tornar a vindre així... 3, 4, senyor regidor, ha contestat ja meridament clar i vostè ho ha preguntat. Alguna altra pregunta per al senyor regidor? Alguna intervenció? Sí, senyor Andrés. Sí, bona nit, gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, sí que tinc que reconèixer que és algo repetitiu en una xorrada tan gran com és el gallet, que és, claro, com és una de les seues puntes de llança en tota la legislatura, que és el gallet, un intercanvi, pues, nosaltres ho veiem pues, que per passar 4 anys formar part d'un equip de govern és una xorrà. És una xorrà. I entrant en la qüestió de les al·legacions,
Pues èticament que vostè invente una sèrie de xocs, d'intercanvis de favors on adults de 50, 60, 40, 35, 70 puguen intercanviar favors en menors d'fins a 14 anys, ètica i moralment és horrorós. La llei d'aquest país, pues, per desgràcia, tantes vegades és tan flexible, tant per a bé com per a mal, que vostès podran fer els informes jurídics que vulguin, no són els que fan i és que tal. Però n'hi ha vegades que diguem donar prioritat a l'ètica i la moral. L'ètica i la moral és que no puguen de forma lliure, sense ningú tipus de control personificat, un menor de 14 anys i un adult puguen tindre aquest tipus d'interactuacions, de favors, d'ajudes, de vine'm a casa i me pintes la reixa i jo aniré i te pegaré una volta en la moto. Això és que... Claro, és que és aixina, és que és aixina, és que és aixina, és que tenia total llibertat de favors i d'intercanvis i d'interactuacions entre menors poden haver-los, i entre adults. I vostè ara, pues, contem-nos altra vegada la parafernàlia, jo sols li demano al senyor alcalde que més de 5 minuts no li doni 10, perquè quan li doni 10 serà el mateix que si li donara 15, que si parla 2 minuts. No té ni mans ni peus. I si el gallet és una cosa tan important per a vostè, per a tota una legislatura, doncs pues mire, jo què vol que li diga? Jo què vol que li diga? No ho veig de rellevància, ni veig tampoc de rellevància que s'estiga donant tanta bola a un tema com este. Ja s'han donat les opinions així un munt de vegades, doncs pues ja sobra. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna altra intervenció? Sí, senyor Fuster? Sí, gràcies. Sí, tornem a parlar del mateix tema, però la intervenció, pues, vaig a cenyir-me a el que veig en el punt. No vaig a tornar a repetir, que tampoc estic d'acord en que siguin 14 anys i tot el tema que s'està dient i que tantes vegades ha eixit així. Jo l'únic que veig és que n'hi ha un recurs de reposició que demana unes coses que si li contesta i que nosaltres hem que votar per en el que és... l'Ajuntament o els tècnics municipals li contesten aquestes al·legacions i si s'estima o no s'estima. Jo el que veig és que se li contesta literalment, ve a estar per així, respecte a una llei europea, una llei espanyola de la protecció de dades. La protecció de dades i ja està. Això és la contestació que se li fa per part del govern o dels tècnics municipals. Però és que jo no veig aquesta pregunta en el recurs de reposició que se li està plantejant. Així es parla d'igualtat d'interessos, de llenguatge, de concepció de vida, intercanvi de serveis, que se pot arribar a una explotació, que no estem d'acord per la diferència d'edat, per la Convenció dels Drets dels Xiquets, del Defensor del Menor... Es parla de moltes coses, però de la protecció de dades no ho veig en ningú lloc. No ho veig en ningú lloc. Si volen tot reduir-ho a aquest punt, no, és que pot entrar, sí, podrà entrar a utilitzar una xarxa, però l'important és el que n'hi ha darrere. L'important és el que n'hi ha darrere. I el que n'hi ha darrere és que pensem que de 14 a 18 anys no haurien de poder interactuar. Si l'únic que se remeteixen és a una llei de protecció de dades, em pareix que no estan contestant a la pregunta que se li ha fet. Per tant, votarem en contra perquè no podem estar a favor de desestimar unes al·legacions que no contesten a el que se planteja així. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Si no és tan senzill, estem en un ajuntament on el govern es passa la llei per a l'art del triomf i els serveis jurídics deixen passar-la. Reclamaven a la Junta de Govern que si aquest reglament no era oficial, se retirara de la xarxa oficial de l'Ajuntament de Silla. Avui l'hem tret. I no està aprovat.
vostès utilitzen l'Ajuntament i el govern com es dona la gana. Per tant, debatre aquí, per a què? La millor que contar als veïns que aquest reglament que porta 3 mesos publicat en una xarxa oficial és mentira, no està aprovat encara, s'està debatint així. Però ja està, a tragar perquè són nou. Respostes d'informes de tècnics. Estem farts de que els informes siguin de part, no del tot. Nosaltres ja sabem que els menors de 18 anys poden estar a les redes socials i tenen una protecció especial de les dades, però nosaltres això no ho reclamem. Ninguna llei obliga a l'Ajuntament de Silla que la seva xarxa d'intercanvi comunitari hi hagi menors. Ninguna llei obliga. Ninguna llei es diu que menors, xiquets i xiquetes de 14 anys intercanvien en pla d'igualtat en adults. En ninguna llei. En ninguna llei diu que 10 gallets és una hora de faena i que xiquets poden treballar, xiquets i xiquetes de 14 anys, per adults, hores de faena. En ninguna llei. Clar que no. Entonces, què se contesta en el recurs? Que hi ha una protecció de dades dels xiquets, ja ho sabem, però l'intercanvi que vostès han aprovat està permetent coses que la llei no permet. I nosaltres des d'ací, i per això presentarem el recurs, se n'anirem a la Fiscalia de Menors. I farà la seva tasca, clar que sí. Si vostès no escolten, algú escoltarà. És absurd que una xiqueta o un xiquet de 14 anys se posi en pla d'igualtat per a valorar quan val un mòbil. Un xiquet o una xiqueta que viu amb un mòbil, per la millor li interessa fer hores de faena a una persona major de 50 o 60 anys. Té el mateix valor, miden les mateixes coses, una persona que encara està desenvolupant-se o una persona adulta, i vostès, en el gallet, estan igualant-lo. Això és el que estem criticant. Això és el que estem criticant, no estem criticant altra cosa. Que els menors han de tenir les dades protegides? Pues clar que sí, si ningú debate. Però el recurs que nosaltres presentem, i si ho diguem, és igualmente creemos necesario un informe jurídico sobre el reglamento que sustente que niños y niñas menores de 18 años pueden ser usuarios en condiciones de igualdad en el intercambio de bienes y servicios con personas adultas, tal como recoge el reglamento. Eso es lo que pedimos. Y lo que se nos contesta es que menores pueden estar en las redes sociales. Ya lo sabemos. Y hay una ley de protección de datos. Claro que sí. Pero es que el gallet no es eso. Es que niños y niñas de 14 años pueden interactuar en servicios con personas adultas. Y luego el responsable será el padre. Y nosotros ponemos la red pública, pagada con dinero público, a ese servicio. Pues nosotros estamos en desacuerdo. Y nosotros estamos porque a los menores hay que protegerlos. Y un bien hay que protegerlo. Y hay que el principio de prevención debe estar encima del principio político. Y ninguna ley nos obliga a que menores de 14 años interactúen en plano de igualdad, en servicios o en contraprestaciones con adultos. Lo diga usted o no. Y desde aquí, una vez que tengamos la resolución y este plenario lo apruebe, con la documentación que tenemos, por eso hemos presentado el recurso, nos iremos a la Fiscalía de Menores. Así de sencillo. Ya está. Y a lo mejor allí no entiende lo de las xarxes sociales. Entiende a lo mejor otras cosas. Moltes gràcies. ¿Alguna intervenció més? Sí, senyor Serafín. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, si reafirmem en el vot a favor que fem de la proposta que portava el senyor Antonio Navarro i, evidentment, ara votarem en contra de la proposta de resolució per part del govern. Bé, jo m'he quedat poc dir dels meus companys, me pareix lamentable i poc professional que vostè no sàpiga en aquests moments si n'hi ha menors de 18 anys utilitzant una xarxa proposada i llançada per l'Ajuntament, quan no està aprovat en aquest plenari i damunt, si haguera, per desgràcia, haver passat alguna cosa i algun pare haguera vingut a demanar-li responsabilitats a l'Ajuntament, se mos haguera caigut el pèl. I vostè se ho pren a guassa. Vostè se ho pren a guassa. I haguerem vist si haguera hagut una responsabilitat civil a l'Ajuntament per algo que haguera succeït en aquests 3 mesos que vostè ha deixat donar-se d'alta
a qualsevol persona sense comprovar si arreglo a les ordenances municipals que vostè ha aprovat podia donar-se d'alta. Per tant, me pareix vergonyós que vostè això se ho prenga com a guassa, perquè no espera prendre-se-ho per a guassa. Però bé, així ha funcionat vostè tota la legislatura, seguint el seu partit, el muelle de l'equip de govern, fent bobaes i fent el circo, i entonces, pues això, per desgràcia, és el que tenim. Una xarxa d'intercanvi social que l'únic que ha fet la gent és donar-se d'alta i fer intercanvis per aconseguir 50 euros i així pues, poder gastar-se aquests diners en els comerços d'on volguessin, perquè damunt no feia falta ni que se gastaren en comerços de silla, perquè la targeta valia per anar al Cort Inglés, a on fora, a poder gastar-se aquests diners. Per tant, me pareix lamentable que vostè això s'ho prenga a cachondeo. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Sí, gràcies, senyor alcalde. Jo no veig on veu vostè que jo me prenga les coses a cachondeo. Jo no veig, no estic riguent-me. El que jo veig és que vostès sempre anem d'una forma molt escarota a tot això. A veure, s'està complint la llei, precisament per complir en la llei estatal, si incomplís aquest únic aspecte del reglament de funcionament, que no està d'acord amb el que es va aprovar, que és simplement el fet que puguen utilitzar majors de 14 en compte 18, complint precisament en la legislació estatal, senyor Navarro. Per al senyor d'Espanya 2000, el gallet és una xorrada normal, perquè per a vostè i per a totes les dretes, la conservadora, la impostora i la retrógrada, i per desgràcia també per a l'oposició, que suposadament hauria de ser progressista, tot el que sigui una innovació és una cosa a atacar. Tot el que sigui fer nova política és una cosa a atacar. Tot el que sigui fer iniciatives absolutament innovadores i transformadores des de la institució és una cosa que a vostè se'ls rebenta el cap i ho han d'atacar una i altra vegada, una i altra vegada, i el campió d'això és el senyor Navarro, que a pesar de suposadament, perquè això és com un cavall de Troia, no? Perquè en realitat és tot el contrari, però suposadament és la força progressista de l'oposició, és qui més s'ha dedicat sistemàticament a atacar qualsevol cosa que fos una innovació democràtica o d'avançament social des de les institucions, sempre. I per això este tema el dur 3 vegades a plenari, i si podrà dur-lo 4 vegades el durà, i ara vostè el durà a Fiscalia, senyor Navarro, i li dic una cosa, si ho durà a Fiscalia i Fiscalia veu un problema, doncs no passa res, ho retirarem i ja està, home, evidentment, la llei s'ha de complir. Ara, jo li dic a vostè una cosa, ja va dur vostè l'article 6 de participació a juzgats i el va perdre estrepitosament. Per tant, a lo millor li torna a passar el mateix. A veure, la xarxa d'intercanvi comunitari és una xarxa intercomunitari en moneda social no subsidiada. Això és una innovació tremenda fer-ho des de la institució. Són experiències que ja s'havien donat, però no mai des d'una institució i no mai en un format de xarxa social. Això ha sigut la innovació. I evidentment, per a fer algo tan innovador, perquè han vingut a fer política innovadora i a arriscar en un sentit emancipador i en un sentit transformador de la societat, precisament al ser tan innovador el que van fer va ser crear un grup promotor de municipis i col·laborar en la Diputació de València per veure de treballar-ho bé això i després d'estendre-ho. Per tant, la implementació del gallet en silla és un projecte pilot que té una projecció provincial. I aquest projecte pilot el que ens ha permès és detectar algunes xicotetes problemes d'usabilitat que tenen més importància del que sembla després a nivell d'usabilitat de la cosa, i ara estem en disposició ja de pegar el vot al 2.0. Ja estima que se'ns ha tirat amunt la legislatura. I senyor Andrés, el gallet ha sigut sols una de les moltes coses que hem fet en aquesta legislatura. Hem innovat en multitud de coses. Esta és una d'elles en l'aspecte de comunitat. En l'aspecte de participació hem innovat en moltíssimes coses i en qüestió de transparència hem innovat en moltíssimes coses. I vostès estan fixant-se en un argument molt puritano, a més, dut a un nivell de paroxisme impressionant, en el qual hi ha un problema moral en què persones de 14 anys interactuen amb persones de 70. Jo, de veres, estic flipat. Tenim un programa que es diu Connecta Jove, on els joves del nostre poble ensenyen als nostres iaios i a les nostres iaies com utilitzar les tablets, els mòbils i la tecnologia. Jo, a mi me vol explicar això, si és... Que de pervers, que això, vamos, jo de veres estic al·lucinant absolutament. I també me pareix una gran hipocresia si tenim en compte que avui en dia qualsevol persona de 14 anys pot utilitzar el Facebook, pot utilitzar el Twitter i pot utilitzar el Wallapop, senyors. Pot utilitzar el Wallapop. Per què? Perquè la llei entén que ahí s'exercís el control parental, la prudència i l'educació de cadascú.
Vostès venen així a intentar defendre sobre la, la part puritana de pel·lícules de vampiros el que li retallen drets als nostres ciutadans majors de 14 anys. I és una cosa completament inacceptable. Sobre pel·lícules de vampiros que s'inventen vostès. En Wallapop poden interactuar sense cap tipus de problema. Per què? Perquè la llei entén que el control parental opera i no hi ha absolutament ningú problema. I en Wallapop s'estan intercanviant coses. És que vostès també, en la seva ment bruta, estan imaginant-se coses que a saber, però la jovenalla poden intercanviar entre, entre jo que sé, roba, discos, bueno, avui en dia els discos ja no sé si funcionen, però les coses que de la jovenalla que tinguin interès, això és una cosa oberta a que cadascú oferisca intercanviar el que millor considere. I si de la mateixa forma que entenem que el control parental opera sobre com els nostres xiquets i xiquetes utilitzen les xarxes socials, pues de la mateixa manera el control parental operarà sobre com s'utilitza o se deixa utilitzar el gallet. Tot el que més és treure les coses absolutament d'aquí. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Andrés. Mire, senyor Salvà, si... si n'hi ha pares escoltant, coneixedors de quin és el seu reglament per a aquest xoc d'interactuació i red social, llibertinari seria, llibertinari, no? Eh? O de barra lliure, perquè és més de barra lliure, estaran escandalitzats. Estaran escandalitzats. Jo, la veritat, la meva filla encara és xicoteta, però si tinguera 14 anys és que haurà vingut així, i li hauria dit que que poca vergonya que té vostè. I aquesta dreta retrògrada que vostè diu ha fet coses molt més importants que el seu gallet, que al final el gallet pues, li han deixat, pues, faixa algo vostè, faixa algo vostè en la legislatura, faixa el gallet, però faixa-lo bé, ja que té poc, tan poca significació per als interessos i el benestar i la qualitat de vida dels veïns de Silla, faixa-ho bé, no fiqui aquest tipus de burrades. Jo... estava esperant que me diguera, i vostè què ha fet? En aquesta legislatura ha sigut impossible fer res amb vostès, no? En aquesta legislatura ha sigut impossible. Ja en els primers mesos ja vostès ja plantejaren quina va ser la seva legislatura, en la de participació de l'oposició, zero. Si fem alguna proposta, vostès l'anaven a adjudicar directament i a la cara, sense ningú tipus de vergonya. Però jo tenia així un plantejament fet de què vam fer coses la dreta retrògrada de profit, no? En aquest ajuntament. No? Havíem presentat mocions per a que, segons la llei de recaudació de la Comunitat Valenciana, se poguera prolongar el període voluntari de pagos per a no pagar interessos en el fraccionament dels impostos, superinteressant, aprovada, no s'ha ficat en marxa. S'arreglaren comissions d'investigació, presentarem també la moció per a la de... això que s'han apuntat tots els partits, els quatre partits de govern, s'han apuntat en les redes socials i en les propagandes en el carrer, però la realitat és que qui presenta la moció durant diversos anys l'estigué defendent en l'adequació d'andens i ascensors en l'estació de Renfe i tot allò, pues, segueix Espanya 2000 i s'ha de tal retrògrada que vostè diu, les mocions per a la suspensió cautelar de la liquidació de les plusvalies als afectats per processos d'execució hipotecàries i d'acció en pago, mocions en apoyo local, pues això són coses de profit. No li vaig enumerar les 80 i tantes mocions que ha presentat Espanya 2000 durant el seu recorregut. No les vaig dir totes, només li diré algunes, perquè aquestes tapen a la seua ja, però d'ací a Xina. Són coses de profit, no el gallet ixe i menys en el reglament que vostè... Moltes gràcies, senyor regidor. Que no té ningú sentit. Senyor Fuster, senyor Navarro. Com assisteix el Wallapop, pues nosaltres també. I com n'hi ha un bar de copes allà al costat, que l'Ajuntament posa un altre. I si no, en una rotonda, un restaurant de colors. Perquè com està en el carrer... pues en diners públics nosaltres també estem ahí. Vostè no entén el que és la protecció de menors? Vostè no entén el que és un xiquet o una xiqueta de 14 anys? I en què edat de maduració se troba? Vostè se creu que se pot col·locar a una xiqueta o un xiquet de 14 anys en el mateix plano d'igualtat que una persona de 50? A l'hora de demanar serveis o intercanviar coses? El valor que li dona una persona de 50 anys és el mateix que el de 14? No.
I quina és la funció d'un ajuntament? Progre. Progre. Protegir-lo. Protegir-lo. Per això se passen vostès per les aules, no? Què té que veure el Connecta Jove en això? La llei m'ho permet. Mentira. Ninguna llei ens obliga a que xiquets o xiquetes de 14 o de 15 anys interactuen serveis en edat en persones adultes. Ninguna. I si no me la mostra vostè. Ninguna. I que se n'anem al fiscal de menors, tinga-lo vostè per presentar. Com a pare, com a home, com a polític d'aquest poble. I clar que ho defensaré. Així i on calga. Perga o guanya. Que vostè vol utilitzar-lo políticament de que és el progre, espero que no s'equivoqui. I que ningú xiquet o ninguna xiqueta i s'ha perjudicat d'aquestes bobaes que a vostè se li cobrissin. Moltes gràcies. Senyor mestre. Bé, per al senyor Navarro, una xarxa d'intercanvi comunitari en moneda no subsidiada, que és una innovació tremenda, que ha sigut recolzada per la Càtedra d'Economia del Bé Comú de la Universitat de València. Per al senyor Navarro és una bobà, però bueno, mira, ha tingut el recolzament del catedràtic de l'Economia del Bé Comú de València i la Turuta, per exemple, que és una moneda social de referència en tot l'estat espanyol, ens va contactar per a donar-nos l'enhorabona i veure si volíem conèixer millor i ser el nostre projecte. Vostè pot mirar on internet, posi vostè la Turuta en Google, es donarà compte de que té moltíssimes referències. És en una localitat de Catalunya i els atreu l'atenció, no? Fixa't vostè la innovació que estem fent. És una cosa espectacular fer-ho des de les institucions en la innovació de fer-ho conquistant les xarxes socials. I vostè diu que és una boba. I ve així i munta pel·lícules de vampiros com ha fet tota aquesta legislatura, diguent que s'acaba el món a cada cosa, a cada pas que s'intenta donar des d'aquest ajuntament en un sentit innovador. Ho està fent tota la legislatura. El seu major fracàs en aquesta actitud ha sigut quan ha anat als jutges a dir-los que l'article 6, que permetia i que permet parlar en este plenari mentre estem nosaltres, és a dir, en la deliberació dels partits polítics, i que això ho permetís en l'article 6, vostè això va dur als jutges i vostè ho ha perdut, perquè a vostè no li agrada que el jutge es faci xicotet, a vostè no li agrada que la gent parli, en compte de vostè així, a vostè no li agrada que la gent decidisca, i per això també està en contra de les enquestes populars, a vostè no li agrada que fem innovació de ningú tipus, i per això sempre està intentant atacar una i altra vegada, una i altra vegada. I vostè s'equivoca, vostè hauria d'estar intentant aportar coses al poble i no intentant viure de pintar de lleig o saps de més perquè així vostè es pensa que queda de guapo. Vostè hauria de replantejar-se-ho. La moneda social, el gallet, és una innovació tremenda que complís en tota la legalitat. En tota la legalitat. I efectivament no hi ha ninguna llei que obligui els nostres menors a fer intercanvis en majors d'edat. No hi ha ninguna llei que ho obligui. Però no sembla que hi hagi ninguna llei que ho impedisca, senyor Navarro. Sembla que no hi ha ninguna llei que ho impedisca. I per tant, per què, i torno a dir-li per què, tenim que retallar drets als nostres ciutadans majors de 14, que vostès pensen que són tontos, no ho sé, i vostès pensen que el control parental no opera, i vostès es pensen que és que no tenen una mitjana responsabilitat dels majors de 14 anys en quan utilitzen les xarxes socials o quan van per carrer i interactuen amb les persones. O és que pensen que les persones de 14 anys no interactuen amb persones de 30, 40, 70 anys en la vida real, siguin familiars, amics, amistats. I és que si munten vostès unes pel·lícules de vampiros i el pitjor de tot, senyor Navarro, és que vostè compra els arguments puritanos de la dreta conservadora, impostura reaccionària. I vostè es compra. I se queda tan a gust. I aquests arguments reaccionaris. No es riga, senyor Serafín, perquè així, si algú se ho està prenent a WhatsApp, sembla que és vostè. Senyor regidor, ha acabat el seu temps. Moltes gràcies. És una innovació, les al·legacions estan clares de que la legalitat se complís i, per tant, no té massa sentit aquest problema. Moltes gràcies. Ja hem acabat aquest punt, en l'ordre del dia. Anem a passar a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Vale, moltes gràcies. El següent punt és una moció que ens presenta directament la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i la presentem al plenari. Bueno, sé que vostès l'hauran llegit, el que volen al final per anar aclarint és consideramos, vaig a dir en valencià,
Bueno, pues en castellà, que ho tenen així. Per aquestes razones, consideramos que la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana reúne les condicions necessàries per a ser premiada per la Fundació Princesa d'Astúries en la categoria de les Artes, dada su importante labor i el paper crucial en el desarrollo i estructuració d'aquest patrimoni intangible materialitzat en el moviment associatiu musical, representat per les societats musicals de la Comunitat Valenciana. Alguna pregunta a aquesta moció? Passem a votació. Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Punt 3.4. El presenta la moció del grup municipal Silla en Democràcia sobre la pràctica del tir i arrossegament al poble de Silla. Senyor mestre, per favor. Per una qüestió d'ordre, sí? Primer. Sí, senyor. Sí. En comissió informativa pedimos un informe sobre este punto. Pasamos al día siguiente, sobre el día 20, día 21, presentamos por escrito un informe, bueno, informe, ¿no? Una solicitud de informe por escrito, que suponemos que es el que servía de base, suponemos que es el que sirvió de base para que usted hiciera la providencia y pidiera el informe. Y entonces lo que nosotros queríamos, dado que en el informe hay ciertas cosas que a nosotros no nos queda clara, sí queríamos hacer una pregunta para que quede constancia antes de empezar a debatir a qué se refiere el punto y sobre qué estamos debatiendo. Entonces, nosotros queríamos hacer tres preguntas técnicas para luego entrar en el debate político. Venga, haga usted la primera la es, la moción, dado que los presupuestos de 2019 no están aprobados, la pregunta es, lógicamente, ¿la moción tiene que ver con los presupuestos de 2019 que están en periodo de exposición pública? No. Le contesta la señora, quiere hacerla una y después la otra. Sí, le contesta son tres la señora preguntas, interventora. Claro, porque en función de ellas, vamos a ver. Vale. O sea, la moción no tiene nada que ver, o no tiene que ver, bueno, nada, lógicamente, con los presupuestos de 2019 que aprobamos el 7 de marzo, porque no están en vigor. Vale. La moción tiene que ver entonces con los presupuestos prorrogados de 2018. ¿Entendemos? Es sobre una partida que existe. Entre los presupuestos prorrogados de 2018. La moción, por lo tanto, entendemos que cuando se apruebe o se desapruebe, en caso de que no se apruebe, pues no pasa nada. En caso de aprobarse, la funcionalidad de la misma morirá, acabará, el día 3 de abril, que es cuando entran en el periodo los presupuestos de 2019. Es decir, que la moción, caso de aprobarse, tendrá una vigencia de 5 días. No, es que no afecta, o sea, es una declaración política, como bien se ha dicho. No es pero si es sobre los presupuestos de 2018, afectará a los presupuestos de 2018 prorrogados. Como no afecta a los presupuestos de 2019... Está contestando la señora interventora. Sí, pero... Déjela que hable, vale. Y a lo mejor luego si le puede usted perfecto, contestar. Perfecto. Es que no constituye una modificación del presupuesto, ni del prorrogado, ni del 2019. Es una declaración política de no ejecución, pero que no vincula jurídicamente a quien es competente, que es en primer caso al concejal de deportes, quien tiene la competencia sí. Para proponer el convenio a la Junta de Gobierno y en última instancia a la Junta, que es quien tiene que aprobar el convenio que materializaría esa subvención. Eso lo tenemos claro, que lo que se aprueba aquí no vincula para nada al Gobierno, por lo tanto el debate es absurdo. Eso lo tenemos claro desde el primer momento. Pero la pregunta era, dado que lógicamente se puede presentar una moción para modificar una base de ejecución del presupuesto de 2018, que es sobre el que estamos actuando, no incidirá lógicamente en la base del presupuesto de 2019. Se lo ha explicado medianamente, claro. La tercera que teníamos, y acabamos con ella, es, nosotros, cada concejal, cuando participamos en el Pleno, para poder presentar un recurso, una impugnación, una modificación sobre un acuerdo plenario, se nos exige, según la ley, y se la leeremos, el artículo 63.1 de la ley 7/1985, 2 de abril, o el artículo 109, Real Decreto 2563 de 1986, que para poder alegar, impugnar, modificar, presentar cualquier cosa, antes hemos tenido que votar en contra de ese punto. Dado que los presupuestos fueron presentados por el Gobierno, aprobados por el Gobierno, ¿cómo pueden presentarse? La pregunta es cómo, y si a partir de ahí ya podemos hacerlo entonces también todos los demás. ¿Cómo se puede presentar una modificación de un presupuesto que uno ha aprobado? Porque es una modificación de las bases.
Preguntamos. Yo pregunto a partir de ahí. Es que esa pregunta se la acaban de responder en la 1 y en la 2. No. En la 1 y en la 2. Le han dicho que forma parte del presupuesto prorrogado 2018, no del 2019, por lo tanto, esa tercera pregunta no tiene ningún sentido. Sí, si yo he votado a favor de ellos, ¿cómo puedo presentar una modificación de los mismos? Ya le ha dicho que es una mera declaración de intenciones al final, se lo acaba de decir. No es una declaración de intenciones, ahí pone modificación de las bases de ejecución del presupuesto. Podríamos llamarlo de otra forma, pero se lo acaba de explicar. Ah, no. Bueno, pues intervendré después. Según comenta, no pone eso tampoco. Claro. Si no se ejecuta la partida, estaremos modificando la base de ejecución que dice cómo se tiene que ejecutar. No, señor Navarro. No, no. No. Lo leeremos. Usted pregunta y los técnicos le responden. Perfecto. ¿Vale? Usted ha tenido su intervención de pregunta, le ha respondido y ahora pasamos a la explicación del concejal sobre la moción. Por favor, señor Mestre. La presenta Silla Democracia. Correcte. Moltes gràcies, señor alcalde. Bé, en què consisteix aquesta proposta de color plenari? Consisteix en no executar la partida pressupostària dels 1.000 euros de subvenció al tir i arrossegament que estan contemplats en el pressupost actual i també el no donar permisos d'utilització dels espais públics per a la pràctica del tir i arrossegament. Per què? Pues per un motiu molt senzill, perquè la gent ha parlat amb molta claretat en l'última enquesta popular. La participació ha sigut de 1.400 persones que han votat específicament sobre aquesta qüestió i això ens dona un poder estadístic de fiabilitat que frega el 99%, perquè per a la població que tenim en Silla, en què participen 500 persones, tenim un poder de fiabilitat ja del 95%. Quan això ja se sobrepassa, doncs, evidentment ja freguem el 99% de fiabilitat de poder estadístic. A més, la facilitació del vot s'ha donat sense absolutament ningú tipus de sesgo. S'ha anat al mercat, s'ha anat als parcs, s'ha anat a l'EPA, s'ha anat als poliesportius i s'ha anat també al llarg dels jubilats. I a més la web estava disponible per a que votara qualsevol persona. Per tant, no hi ha ningun tipus de sesgo en la mostra que tenim ahir i per tant el poder de fiabilitat estadístic és immens. Estem fregant el 99%. Per tant, el resultat està clar. Està més clar que quan en la primera enquesta popular aquest poble es va expressar sobre el model taurí en les festes, el model de festes en lo relatiu als espectacles taurins, on el bo en corda, el bo envolat, van rebre un 52% de rebuig. No? I evidentment en aquell moment vam escoltar el sentit popular i entenem que ara també tenim que escoltar-lo. En la nova estructura de participació que hem armat en aquest poble des del no-res, perquè no n'hi havia absolutament res, obrim l'Ajuntament i d'aquesta manera permetem que la nova sensibilitat social puga fluir, inclús per damunt de les inèrcies de les institucions, dels partits polítics i dels polítics. No? El col·lectiu Amics dels Animals de Silla va recollir més de 100 firmes, acollint-se a l'article 14 del reglament de participació, per sometre aquesta qüestió a consulta popular i a reflexió i a deliberació conjunta. No? Aleshores, este col·lectiu que està a la vanguarda del sentir animalista en el poble, el que va a possibilitat ha sigut fer aquest avançament social per damunt inclús de les institucions. No? La societat avança i la participació ciutadana i la democràcia permet que aquests canvis se vagin donant de forma més fluida, no? I els polítics hem d'assumir aquest aprenentatge que la societat ens ha donat gràcies a aquest procés de participació i estar a l'altura com tots i totes. No? A més, ja que tindrem en compte que 6.400 persones que han votat no són animalistes tots, animalistes seran alguns, però el 63% de persones que han votat en contra de la pràctica del tir i arrossegament no són necessàriament animalistes. El que s'està reflectint així és que hi ha una evolució d'aquesta sensibilitat en la societat cap a un major respecte animal, no? I en contra del maltracte animal. Aquesta moció és molt important perquè ens ajuda a donar una resposta ràpida i clara a tot aquest col·lectiu animalista del poble i a tota la ciutadania després d'aquesta enquesta popular. I això és important per què? Perquè, per exemple, l'enquesta popular sobre el tema dels espectacles taurins en el model de festes del poble era una proposta del govern, però en aquest cas és una iniciativa ciutadana i per tant la resposta ha de ser més clara, no? Més clara per, diguem, afirmar que aquesta participació ciutadana se respecta i s'assumís. No? I també és important presentar aquesta moció per aclarir confusions, evidentment, perquè evidentment aquesta subvenció no s'ha donat, no s'ha donat la subvenció al tir i arrossegament encara, i encara que estiguen els pressupostos. No s'ha donat perquè aprovarem aquests pressupostos esperant precisament el resultat de l'enquesta popular. No?
El que proposem, per tant, és no donar la subvenció al tirarrossegament. I en aquest sentit, a mi també m'agradaria fer-li alguna pregunta a la senyora interventora, que és la màxima autoritat econòmica i oficial de l'Ajuntament. Sí, apreta-li el botonet, així no se li sentirà. Sí. Unes preguntes molt ràpides. No? La primera pregunta és si s'ha donat aquesta subvenció del tirarrossegament a l'Associació del Tirarrossegament. Si efectivament ja s'ha donat, enguany. No. No s'ha donat. Pel fet d'aparèixer en pressupostos, aquesta partida pressupostària de 1.000 euros, estem obligats a donar-los? No. No. Per a donar aquesta subvenció fa falta una decisió política expressa i concreta per a executar aquesta partida pressupostària? Sí. Sí. I per tant, pot no executar-se aquesta partida pressupostària? Sí, correcte. Per tant, el senyor Navarro i els Verdes de Silla, quan infoxiquen este poble en pamfletos o van dient per ahir que la subvenció ja s'ha donat, estan mentint. Senyor Navarro, vostè està mentint. Senyor, i lo sabes. Explique vostè la moció, senyor mestre. Sí. Me permetirà un turno de rèplica, perquè lògicament la explicació no se pot intervenir. I precisament perquè està mentint, per fer sempre està mentint. Todo el mundo se salta un poquito la norma. En la explicació no se puede interpretar. Señor Navarro, por favor, que no terminaríamos ningún pleno. No puede uno señor utilizar, mestre, por favor, continúe, no, pero facha usted la explicación de la moción. Y después de intervenir, no se puede atacar. No, señor. Navarro, no, señor. ¿Me va a dejar después hablar? Para ya. Vale. Para ella, va a dejar de poder hablar. Si le doy la palabra, usted habla, si no, no habla, para empezar. Pero por lo tanto, lo que usted, que hablará cuando usted hablará cuando le dé yo la palabra para empezar. Usted no puede coger el micro y hablar cuando le dé la gana. No, ni él tampoco acusará a un concejal en el turno de palabra, palabra y usted no y la ha parado. Se la daré. Y usted no la ha parado. La palabra yo se la daré, señor Navarro. Para todos igual. Empiece usted a respetar. Usted no puede coger el micro y hablar cuando le dé la gana, ¿vale? Usted pida la palabra y yo se la daré, señor Navarro. Vale. No, usted coge el micro y empieza a hablar. Yo no le he dado la palabra. Señor Mestre, por favor, cíñase a explicar la moción que presenta Silla Democracia. Yo lo primero, demandarle disculpas a usted, señor alcalde, si he fet ús del meu torn de paraula d'una forma il·legítima. Jo no era conscient, en tot cas, d'esta problemàtica. Jo crec que ja he acabat d'explicar la qüestió. Simplement estem proposant acceptar el mandat popular i acordar de donar aquesta subvenció al tirarrossegament i també no donar permisos per a ocupació en la via pública d'esta pràctica del tirarrossegament, perquè no hi ha que promoure ni recolzar de cap manera la pràctica del tirarrossegament donada la sensibilitat popular que s'ha expressat amb tota claretat en l'enquesta popular. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta més antes de les intervencions? Senyor Navarro. Sí, senyora interventora, alguna partida aprovada en els pressupostos se da sin más? ¿Están pagadas ya? ¿Están pagadas las partidas del presupuesto? Para que se paguen las partidas del presupuesto, ¿quién lo ha de acordar? Depende de la competencia del equipo de gobierno. Efectivamente, Junta de Gobierno. ¿De quién depende que se dé la subvención del tiro y arrastre? ¿Del Pleno o de la Junta de Gobierno? De la propuesta en primera instancia del concejal de Deportes y luego de la Junta de Gobierno. ¿Corresponde a este Pleno dar la subvención? No. ¿Lo que aprobemos aquí tiene validez jurídica, legal alguna? Entonces estamos haciendo el primo, ¿no? ¿A quién le está tomando usted el pelo? Señor Navarro, ya lo hemos comentado antes. Se lo he dicho meridianamente claro. Es una mera declaración de intenciones, lo he dicho antes. Es una mera declaración de intenciones, como se hace en el 99% de las mociones que entran aquí. ¿Me entiende lo que le quiero decir? Lo entendemos, pero este señor o este grupo al que él representa cree conveniente llevar al Pleno que se prohíba el tirarrastre en silla. Y tiene toda la legitimidad de poder llevarlo, señor Navarro. De poder llevarlo. Luego ya veremos si se ejecutan o no se ejecutan los 1.000 euros y se deja o no se deja. Pero él puede llevarlo, señor Navarro. Nosotros sí que tenemos dos preguntas, lógicamente, para el proponente. Claro, lógicamente. Usted ha traído a este plenario, en el año 2017, el convenio para el tiro y arrastre, cosa que no existía. Usted forma parte de este gobierno. Usted forma parte de ese gobierno, sigue en democracia. 2017. ¿Ustedes pagaron en el 2017 la subvención al tiro y arrastre? ¿En el 2018 ustedes pagaron la subvención al tiro y arrastre? ¿Se ha despertado usted animalista después de la encuesta? ¿Cuál va a ser su consecuencia política, dado si el gobierno del que usted forma parte no le aprueba su propuesta?
Quiero decir, porque ya con el agua o con la subvención... O con podríamos la dejar municipal... esto para el final, estas preguntas... Claro, es que tiene... todavía no uno sabe... trae propuestas y tiene que tener consecuencias políticas. Señor Navarro. No puede venir. Pero vamos sí, a ver. Yo sí tengo consecuencias políticas y el gobierno señor no. Señor Navarro, vamos a ver. Y eso hace cuatro es días algo... se aprobó la municipalización y votaron en contra. No le incumbe a nadie, hoy nada más día... que a él. Él sabrá lo que tiene que hacer una y vez apruebe o no se apruebe. ¿Cuál es la consecuencia política? Pero no creo que forme parte de las no, preguntas en de esta su gobierno. A mí sí que forme parte de la oposición. Señor Navarro. Sí. Vale. Señor Mestre, mire, hay dos turnos de palabras todavía para intervenciones, ¿de acuerdo? Sí. Le contesta a las dos primeras, porque la tercera es cada uno que haga lo que quiera, y pasamos luego a las intervenciones. Muy bien. Bé, a ver, sí, porque pensé que les preguntes que afecten al Navarro, ahora mateix més que preguntes en realitat és una forma de mascarar intervencions, que podrien ja haver format part de les intervencions i si no ens estarem tota la nit fent preguntes i estarem així tot el dia. Jo el que veig és que el Navarro està molt nerviós perquè s'està veient que vostè ha mentit, senyor Navarro. Però bé, vostè diu que en el 2017, efectivament, este govern va votar en plenari de l'Ajuntament la subvenció al Tirrero Segament. Això entenc que va ser aixina perquè en el 2017 aquesta subvenció no venia en els pressupostos i entenc que aquest va ser el motiu pel qual se va elevar a plenari. En el 2019, en el 2018 vostè fa una proposta per a no subvencionar el Tirrero Segament, que per cert ho fa a rebufo de que el col·lectiu Amics dels Animals ja ha presentat les seues firmes, és a dir, vostè de forma oportunista ho fa, bé, planteja aquesta moció, nosaltres ahir el que fem és que s'abstenim precisament esperant el resultat de l'enquesta popular, per coherència democràtica, i no n'hi ha més història. Què vaig a fer si la resta del govern no apoya o no recolza? Home, jo entenc que així no s'està, diguem, posant en qüestió si estem a favor o no del Tirrero Segament. Així el que s'està posant en qüestió és si assumim el mandat popular i si som demòcrates o si no som demòcrates. I no n'hi ha més que dir. I vostè se posicionarà, el PP se posicionarà, Ciudadanos se posicionarà, Espanya 2000 se posicionarà i tots se posicionarem. Cadascú se'ns considere i després la ciutadania traurà conclusions. Moltes gràcies, senyor Regidor, queda molt clar, de veres. Anem a passar al torn d'intervencions. Senyor Andrés. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, després d'este tiro i arrastre que han fet el senyor Salva Mestre i el portaveu del grup Esverge, bueno, cal informar als veïns, als interessats, als aficionats d'esta afició valenciana, d'este deport valencià, que és que els dos partits polítics que estan a favor de retirar i de llevar el tiro i arrastre, perquè se diu així tradicionalment, tiro i arrastre, no tiro i arrossegament, que és un nom que... Els dos partits que voldrien abolir este deport històric i autòcton són els Verds i sí, en democràcia, Podemos. Estan discutint entre ells, a veure qui s'apunta al tanto d'intentar llevar este deport autòcton de la comunitat valenciana. I així, pues, se quedem, per favor, senyor Melero, com se diu estupefactos en valencià? Bocabadats, gràcies. Se quedem bocabadats. Se quedem bocabadats al sentir com estan exercint el mateix deport del tir i arrastre els dos mateixos partits que el que volen és eliminar un deport tan identitari com és el tiro i arrastre de la comunitat valenciana. Jo, la veritat, que m'he quedat flipat. Dit això, després ja pues, cada un se farà la campanya com vulga, perquè clar, si avui ha sigut pues, de punts que se podien haver tratat en dos o tres minuts, pues, s'està fent així una campanya enorme. Però sí que li tinc que dir que antes m'ha enganyat. No només vostè ha fet durant quatre anys la història esta del gallet, que intercanvi de serveis, intercanvi de favors. A més d'això, que baix el nostre punt de vista no val per res per a millorar la qualitat de vida de la gent i dels veïns i demés, vostè ha regat este poble fomentant l'enfrontament social des de que ha arribat, en aquestes pràctiques d'enquestes ciutadanes i de més. Vostè, en aquestes enquestes ciutadanes, no ha preguntat a la gent. Vostè el que ha fet ha sigut ficar
una part dels veïns en contra de les aficions de l'altra part dels veïns del poble. En això basa vostè les seues preguntes a la ciutadania. Deixen ja de ficar-se ja en les aficions de les persones, en si li agrada anar a veure si roden els bous, si li agrada anar a pescar, si li agrada anar a caçar, si li agrada anar a fer que el seu cavall faci de port i tire, perquè, claro, sí, perquè jo tinc amics que arrastren camions, i per què no ho pregunta vostè això, si està la gent a favor de que les persones arrastren camions i alcen cotxes i alcen pedres que pesen 10 vegades el que vostè, Per què? És el mateix, no? És maltrat humà, seria, entonces? És un deport autòcton de la comunitat valenciana, que antigament també es gastava per a que la nostra societat hagués evolucionat i s'hagués que hem pogut llaurar les terres del nostre entorn. Però vostès això no ho miren. Vostès l'únic que volen és desfer-ho tot. Venen ací i volen llevar el que són tradicions, el que són costums, al més pur estil comunisme chavacano, perquè és de forma manipuladora. El comunisme arribava i dia això és a rajatà i pum, i arribaven ahí un col d'estat i si n'hi havia que carregar-se'n a 3.000, se'ls carregaven i ja està. Però vostès ho fan manipulant a la gent, manipulant als joves, en enquestes ciutadanes, paguen de les arques públiques a gent perquè vagin fomentant i raere de la gent, fent-los les preguntes, perquè a lo millor ixa enquesta ciutadana, si vostè no haurà ficat a 3 o 4 operaris a preguntar per ahir en carpetetes per el poble, segurament no haurien anat a contestar ni a participar ni 50. Però, clar, si vostè fica a 4 operaris en xalequeix grocs, en gorreta groga, per ahir assaltant a la gent per el carrer, què penses d'això, què penses d'allò, què penses de l'altre, què penses de tal? Pues entonces, claro, que contesten. No sé com contestaren només 1.300 persones. Podien haver contestat els 18.400 habitants d'aquest municipi, incluïts els recent nascuts, incluïts els recent nascuts, que encara no saben ni parlar. Però això és la seva filosofia de la política, no? La de l'enfrontament i a río revuelto, ganància de pescadores. Després venen així, conten una milonga, bones paraules, buenisme, i això és la innovació, el progressisme. No és ser retrògrad. Senyor regidor, per favor, sí, vaig acabant. Però la realitat és ixa. La realitat és ixa. Que a banda del gallet, que no val per res, pues vostè també ha creat un enfrontament social important en aquest poble, que sí que farà història. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Valentí Mateo. Sí, senyor alcalde, bona nit. Nosaltres, respecte al punt que avui anem a tractar així, del tir i l'arrossegament, evidentment, nosaltres, jo crec que quan l'equip de govern va adoptar en el seu moment l'aposta per treure enquestes i d'alguna manera consultar l'opinió de la ciutadania del nostre poble, crec que una vegada se donen els resultats, el que tenim que fer d'alguna manera és assumir els resultats que s'acaben de donar. Nosaltres, des d'aquest punt de vista, pensem que d'una manera indirecta en aquesta consulta sí que s'estava d'alguna manera condicionant respecte a la subvenció per part de l'equip de govern o de lo que seria d'aquest plenari i evidentment pues, sí que entenem la proposta que avui pues, així se porta demanant la no execució d'aquesta partida pressupostària. Per tant, nosaltres des d'aquest punt de vista pues, assumim el que va ser el resultat i, evidentment, pues, recolzarem la proposta referida a la subvenció. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bueno, veiem que el punt este no té ningú sentit, cap sentit, perquè ja ens ho han dit en el informe de la secretària interventora. Clarament diu que si no se trata de una mera propuesta política sin vinculación jurídica, por cuanto a la competencia para proponer la formalización del convenio y gestionar los créditos correspondientes, corresponde al concejal en competencia en dicho ámbito de gestión, a saber, el concejal de Podemos, que ya hemos comentado antes. Y en la última instancia sería la Junta de Gobierno Local, la que tendría que aprobar o no el convenio que en su caso propusiera el concejal de Deportes. Vol dir que estén fent así. Que estén fent así. Yo le puedo decir lo que pense que estén fent así. Tot això se basa en una enquesta popular, una enquesta que diu
que els veïns del poble tenen que votar perquè els polítics pues estem així, però és més important que voten en l'enquesta popular i que la seva opinió és la que tindria que anar i que se complirà, que se fes la realitat d'aquesta enquesta. Però vostès preparen l'enquesta, vostès la fan, vostès tenen un resultat, vostès tenen la potestat d'aplicar-la o no i ho porten a plenari. Què passa? Que no val l'enquesta? Que no val el que diuen els veïns? Que té que ser els representants dels veïns els que tenim que votar sobre això? Què està dient? Que la defensa de l'enquesta no val? És que és l'únic que jo veig així. Defenen l'enquesta, defenen l'enquesta i ara s'hi proposen que tenim que decidir els polítics perquè els veïns no és prou. Això és el que jo entenc així, perquè ho acaben de dir. Secretària interventora, la decisió la tenen vostès. Si volen apliquen el que els han dit els veïns en l'enquesta o no. I el que votem així tampoc és vinculant. Ni és el que voten en el carrer ni el que decidim esta nit. Al final són vostès els que tenen que dir-ho. Per tant, així pense que el que estem fent és perdre el temps en aquest punt. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí, senyor Navarro. Sí. La proposta està aprovada? No. Sí. La proposta està pagada? No. La pagarà vostè. Lo mismo que ha hecho en el 2017 y en el 2018. Claro. ¿Por qué estamos debatiendo esta propuesta? Pues porque usted la aprobó en los presupuestos. Si usted los presupuestos hubiese votado que no, no hubiese salido esa partida. Pero como a usted le gusta jugar y a ver qué sale, y a favor de humo, pues entonces me espero. Y luego voto en función de la encuesta. ¿Animalista usted de qué? Si llega la encuesta a salir que sí, entonces ¿qué hacemos? Los que pensamos que no. Si usted mañana se le ocurre plantear que hay que cortar los árboles del parque porque vamos a hacer una pista de patinaje y lo saca encuesta, ¿qué ocurre? ¿Que los que no pensamos, como usted, vamos a votarla a favor? No, ni mucho menos. Los verdes, cuando ustedes presentaron, ustedes, el convenio, que no estaba, y por eso lo presentaron, claro, y lo presentó usted, entonces no era animalista, le daba igual. En el 2018, que trajo usted los presupuestos, le daba igual. Y ahora, como nos hacemos una encuesta para sumarnos al mundo animalista, a ver si así políticamente sacamos algo, pues entonces seguimos el olor del humo. Les tomó usted el pelo a los vecinos con la encuesta, les tomó el pelo con los presupuestos y le está tomando el pelo con su moción. Usted que está en el gobierno trae la propuesta de pagar el tiro y arrastre y nos propone a los demás que le digamos a usted que trae la propuesta que no la ejecute. Pues no la ejecute. ¿Quién le obliga a usted a ejecutarla? Desde luego los verdes no. ¿Vale para algo lo que hoy vamos a votar aquí? Para nada, salvo que usted pretende lavarse la cara. Y con lo que hoy trae usted aquí, no se va a lavar la cara. ¿Sabe usted que esta propuesta vendrá aquí con validez el día 3 de abril que la presentaremos nosotros? Porque entonces sí que habrá una eliminación de la partida. Hoy usted no elimina la partida, simplemente que no se ejecute, no tiene ni el valor de eliminar la partida del tiro y arrastre. Le dice a los suyos, a su gobierno, usted que es gobierno, que no la ejecuten. Pues no la ejecuten. ¿Y a nosotros por qué nos meten en este lío? Apáñese usted con los suyos. Si usted la trajo, ¿qué le va a vender a la gente? ¿Qué más le va a mentir? ¿O le va a hacer lo mismo que con la municipalización del servicio de limpieza? Levanto la mano, pero mañana voto por la privatización. Estoy dando la subvención al tiro y arrastre 2 años, pero ahora, como tengo la vía animalista de la encuesta y me ha salido que no, voy a votar y propongo que no y me lavo la cara. Y si sale que sí, ya no es animalista. Vamos a favor de humo. No, nos da igual lo que haya salido en la encuesta. Ya le dijimos una vez que para nosotros el maltrato no se pone a encuesta. Y uno tiene ideología política desde el principio, no va engañando a la gente. No vota un día una cosa así y otro día no. Nosotros no engañamos a los vecinos. Desde el primer momento les dijimos, no queremos toro embolado
ni toro en cuerda. Y no engañemos a nadie. No queremos subvencionar el tiro y arrastre. No que no se le dé la subvención a la peña para otras cosas. No queremos subvencionar eso. Desde el principio, con encuesta y sin encuesta. Lo contrario que usted, que necesita la encuesta para esconderse detrás. Porque si hubiese leído que sí, estaría escondido detrás de la encuesta dándole la subvención. Y hoy estamos debatiendo esta tontería, porque es una tontería sin validez legal ninguna, para que usted se lave la cara. Si usted en los presupuestos no la hubiese traído, hoy no se estaría debatiendo. Muchas gracias, señor Navarro. Señora Sánchez. Sí, des del grup municipal Compromís votarem a favor de la moció. Entenem que una declaració d'intencions, un vot a favor, consisteix també en després traslladar els fets. Quan un grup polític vota a favor de que no se doni una subvenció a una entitat perquè aquesta activitat s'entén que és maltractament animal o en resposta a una enquesta popular, s'entén que després en els òrgans que han de donar forma a aquesta decisió política se continuarà votant pues, en contra de qualsevol decisió. Nosaltres des del grup municipal Compromís, consultat també a la nostra assemblea, per principis polítics i també en resposta a l'enquesta ciutadana que s'ha fet recentment, hem d'acceptar la voluntat popular i votar a favor de l'eliminació de la subvenció cap al tir i arrossegament i també de que no s'autoritzin les competicions de tir i arrossegament en sòl públic. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, penso que hi ha una descentració del debat perquè no estem realment parlant a lo millor de les postures polítiques clares que n'hi ha. La primera és que no se va prohibir el tir d'arrossegament, un ajuntament no pot prohibir-lo. O sigui, hi ha una llei autonòmica, igual que els bous, que té una espècie de protecció i per tant pues un ajuntament pot decidir com fer-se on fer-se, però no prohibir-lo, evidentment. Per tant, la prohibició del tir d'arrossegament és nula. Què estem debatint així? Estem debatint dues qüestions. La primera és que després d'una enquesta popular, el meu equip de govern pensa que per prudència deu d'assumir el que ha eixit, ens manifestem. No hi ha un canvi de partida, no hi ha un canvi de pressupost, és una, diguem, una pretensió simbòlica, no? Una manifestació de voluntat. Quan serà possible? Pues, com diu el senyor Navarro, el dia 3 o el dia 4 no farà falta que presenti la moció, nosaltres ja ho canviarem. No plegarà la moció, però nosaltres ho canviarem. I ja veurem quin destí li donem, però no serà el que eixit en l'enquesta com a negatiu. Sí que hi ha una qüestió que nosaltres volíem ressenyar, i és que la moció té dues parts. ¿Vale? Una és la de la no pagar la subvenció a la competició del tir d'arrossegament i l'altra és que no se celebra en sol públic. Nosaltres la primera part la recolzarem, la segon tenim discrepàncies. I les discrepàncies que tenim les anem a manifestar perquè crec que són latents. Mire, donat que no se pot prohibir el tir d'arrossegament en un poble, això no va evitar que es faça. N'hi ha un descampat preparat perquè faci tir d'arrossegament. Si l'associació de l'Espadella, que és qui organitza, vol utilitzar aquest lloc, tindrà que adaptar-se a les normes que li fica l'Ajuntament. És a dir, zero baralles, presència d'un especialista, d'un veterinari i unes condicions higièniques adequades. Si no ho fan allí i ho fan en un almacén tancat, nosaltres no sabem el que anem a fer. Per tant, considerem que se protegeix millor la integritat dels animals si se fa públic, si se fa visible. Per tant, aquest debat l'hem tingut dins del partit i considerem que és vital no amagar-se per a fer-ho perquè li donaria una espècie de clandestinitat com si fos una rinya de pollastres o aquestes coses que són més clandestines. Preferim que sigui visible, no recolzarem la subvenció a la competició, en essència, però creguem que si se vol fer públic no hi ha cap lloc en què faci en un espai públic, perquè l'Ajuntament no té dret a prohibir-ho. Per tant, considerem que el lloc se pot utilitzar, està a disposició d'aquesta gent i si vol utilitzar-lo, les normes que té que utilitzar-lo saben quines són. Ni una vara, presència de veterinari i condicions higièniques. Per tant, a la primera part votarem que sí, a la segona votarem que no. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Simeón. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Així que no entenc res. Així que no entenc res. Perquè entonces podem fer en això, aixina, no? Fem aixina, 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 aixina. Perquè estan fent vostès el ridícul cara als veïns.
Estan fent vostès el ridícul carabins, perquè si no van a donar la subvenció, doncs facin com han fet en el club Incusa, que l'any passat o l'anterior li donaren 1.000 euros en el pressupost i al final d'any no li donaren els diners. Tan senzill com això. Entonces, ¿así para qué porten això? Si tots estan d'acord en no donar-li diners. Facen això? No monten el circo? Vostè monta el circo perquè, en vez d'agarrar, si vostè haguera tingut realment, si haguera tingut realment nocions de lo que estava en què estan, de lo que estava en què estan, quan presentaren els seus companys el pressupost, vostè haguera dit, no fiquen de moment la subvenció al tiro i arrastre durant l'any, ja farem com han fet moltes vegades anteriors d'aprovar subvencions nominatives. Però vostè pensava que això pues, no s'anava a donar compte a ningú ni li anava a atacar ningú en les redes socials. Entonces, al atacar-li les redes socials, vostès en les redes socials han fet el ridícul i ha promulgat que ara tinguin que portar esta caguerà de proposta, perquè això és una xarlotà. Això és la major xarlotà que Silla en Democràcia ha fet en tota la legislatura i ve culminat en això, perquè és una burla, és una burla el que vostès així han presentat. Entonces, anonadado me hallo, com se diu. Perquè, vamos, o sea, que tot un equip de govern estiga d'acord en no donar una subvenció i que simplement no ho té que portar a la Junta de Govern i ja està, vostè presenta-ho així per justificar la xarrotà que va fer en els pressupostos, la xarrotà que ha fet en l'enquesta, perquè aquesta enquesta, això és el més ridícul del món, no té validez ninguna, perquè així com li vas dir que en l'enquesta anterior n'hi havia qui havia votat 12 o 13 vegades, en aquesta ha passat que n'hi ha qui ha votat 7 o 8 vegades. I li puc assegurar, Ara, mentira, vostè té la veritat. I l'anterior que havia votat una persona 12 vegades també era mentira, no? Ah, això no. I en aquesta sí. Ah, doncs bé. Entonces, sense control i sense res, la gent vota i no té validez ninguna ni legitimitat la enquesta que vostè ha fet. Perquè és aixina. I vostè ho sap. El que passa és que a vostè li interessa que Isquera i el resultat, igual com li interessa que Isquera els resultats en la primera enquesta popular i la manipulació que feren al respecte. Això és aixina. Perquè ara, en el rebombori i en la castanya que li han pegat en el tema de la subvenció pel tir arrossegament, se té que justificar d'alguna manera. Perquè vostè no està respetant el que digui l'enquesta taurina. Ni vostè ni els companys del govern. Sí, no està respetant. Vostè, hi havia una pregunta, és, vostè vol que les penyes se paguen la plaça de bous? Sí, que se les paguen. I anteriorment a el que estàvem fent, a canvi de no pagar la plaça de bous, les penyes actuaven com a col·laboradors taurins. I a canvi d'aquesta faena, d'aquest gallet que vostè fa, el gallet, jo faig una faena i a canvi tinc una contraprestació, que són les úniques associacions d'aquest poble que paguen per un local municipal per a realitzar els seus actes, les úniques associacions d'aquest poble, les penyes taurines, que paguen per utilitzar actes locals municipals. Les altres tenen totes els locals de baix de l'Ajuntament. Doncs, a canvi d'això, ara, què se fa? Com tens que pagar 600 euros, doncs jo te dono 600 euros per fer de col·laborar taurín i així no pagues la plaça de bous. Doncs l'enquesta és una burla al poble, perquè estan fent el mateix. O sigui, la gent donava igual que contestara, vull que paguen les penyes? Sí, no. Doncs no, estan fent el mateix. Com ahir si té l'enquesta que n'hi ha que pagar, doncs te dono 600 euros perquè no pagues. I vostè, en aquest pressupost, també ho ha aprovat. El pròxim pleno va portar també en el pressupost perquè no li se donen 600 euros a les penyes taurines. També ho va aprovar, ara que li han tret els colors així també de l'enquesta que va fer vostè. A veure si també ho porta. A veure si també ho porta i també voten vostès en contra de donar-hi la subvenció. Doncs això és una xarlotà. Si vostès no volen donar-la, doncs no la donen i ja està, igual que han fet en el club Incusa de Frontenis, que tenien 100.000 euros pressupostats i no se'ls donaren a final d'any. No vinga així a fer-nos perdre el temps a la gent. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Bueno, ja està.
A veure, sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, veig que no sols menteix el senyor Navarro, sinó que també el senyor Serafín se dedica a mentir estrepitosament. Evidentment, l'enquesta popular de l'any passat, precisament perquè van entendre, no sé si en recorda vostè, uns dubtes jurídics d'última hora, no van poder utilitzar el padró per a poder diguem, identificar que cada votant votarà una sola vegada. I precisament per aquest motiu no se va preguntar sobre el tir arrossegament l'any passat, que no se'n recorda. Vale, entonces, sobre què se va preguntar? Sobre coses que no teníem, que no tenia aquesta polèmica, que era una qüestió delicada i polèmica. I per tant, se va retrasar el tir arrossegament. Enguany, que sí que hem tornat a complir escrupolosament el control d'identificació de que sigui una persona al padró, com se va fer en la primera enquesta popular i en la segona, per tant, no mentisca vostè, se diga les coses com són. Perquè critique, si vostè vol fer el ridícul trencant de paperets, faça-lo, però no mentisca, vale? Perquè això intoxica. El senyor Desvers i el senyor Navarro acaba vostè de reconèixer que no s'ha pagat. Per tant, vostè mateix acaba de reconèixer obertament que ha mentit en xarxes socials i per ahí per on va dient pel carrer que la subvenció al territori d'assegament ja s'ha donat. Vostè dia que s'havia donat, acaba vostè de dir, vale, no s'ha pagat, però... I, bueno, a partir d'allà comença vostè en les seues diatribes. No s'ha executat la partida pressupostària, per tant no s'ha pagat, però vostè en xarxes socials està dient repetidament que sí que s'havia donat. Evidentment això és fals, perquè si l'haguérem donat abans de que era el resultat de l'enquesta popular, nosaltres no haguérem estat sent conseqüents en aquesta enquesta popular. I vostè mentia, i així ha quedat clarament palès, i vostè ho acaba de demostrar. Vostè me diu, vostè animalista, políticament intentar traure resquí... Vostè està despreciant? Perquè vostè m'està acusant de que si políticament vull traure rèdit polític d'això. Vostè està despreciant el col·lectiu animalista d'este poble. Perquè esta enquesta popular s'ha convocat perquè els amics dels animals de Silla varen recollir més de 100 firmes, acollint-se a l'article 14 del reglament de participació. És per iniciativa popular. Vostè hauria d'estar content de que un dels, probablement el moviment social més potent que tenim en este poble hagi fet ús de la democràcia directa per problematitzar una qüestió tan important com és la sensibilitat animal, que avui en dia en les nostres societats cada volta està més present. I vostè hauria d'estar content de que una institució oberta i permeable a la participació ciutadana i a la democràcia siga capaç, per tant, de canalitzar els canvis socials. Si tinguérem totes les institucions del nostre estat aixina de permeables, ja estaríem avançant molt més en ecologia i també en feminisme, encara que aquesta batalla està ja molt guanyada. Està ja molt guanyada, des de luego n'hi ha que estar molt orgullós de tot este plenari, perquè així en general, no de tot, però quasi tot, el tema feminisme el té molt clar. Sí, és de veres, perquè inclús la dreta conservadora d'este poble mai ha bloquejat el tema feminista, al revés, sempre s'ha mostrat clarament a favor. Les institucions, quan són permeables a la democràcia, avancen, i això és algo que està demostrat. I vostè hauria d'estar content d'això, i en comptes d'estar content d'això, vostè intentant enredar-ho tot, despreciant el col·lectiu animalista del poble, acusant-me a mi de que jo es manipule, és que no sé molt bé ni el que ha dit, perquè ho enredarà tot tant que jo penso que al final vostè no sap ni el que diu. Per què, si en democràcia, no posa en qüestió la subvenció al tir i arrossegament en els anys anteriors? Molt senzill, perquè no anem a bloquejar l'acció de govern per una cosa que és competència d'altra regidoria, i en la qual no tenim una claretat del sentir popular. És així de clar. És que evidentment, és que si hi ha democràcia, tinguera una majoria de govern i fórem nou, i tinguera la majoria absoluta, no es preocupe. Però és que estem en una coalició de govern. Això, però vostè està propugnant que en política hi ha que ser intransigent, com ho és vostè. Probablement per això no va durar més d'uns pocs mesos en govern, perquè és incapaç d'acordar. No pot tot dependre de si hi ha democràcia, si hi ha democràcia és una part del govern. Vostè això ho entén quan se vol. Bé, ara tenim un sentir popular clarament expressat i per tant a partir d'ahir n'hi ha que treballar. Si s'haguera dit que sí a favor del tir i arrossegament, bueno, pues nosaltres podríem seguir defensant els nostres valors, però no ens plantejaríem que aquesta subvenció no se donara, perquè la voluntat popular estaria a favor del tir i arrossegament. Això impedeix que uno sigui defensant els seus valors? No. Però sí que pots assumir el que el mandat popular te marca. No? Per tant, es tracta d'assumir un compromís polític en este plenari. I ja està. I això li contesta al senyor Fuster. Diu, què estem fent així?
Que no t'he sentit este, no t'he sentit este punt perquè suposament no es vinculen jurídicament. Senyor mestre, ja ha acabat el temps. 10 segons. Estem prenent posició política front a aquest mandat popular. Es tracta d'assumir un compromís de com concretar el resultat de l'enquesta popular. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí, Andrés. Però què mandat popular? Si això ho suggestionen vostès? Si això ho suggestionen vostès en el carrer? Home, sent firmes. I aquestes sent firmes les han suggestionat vostès per a crear enfrontament social. Per a que una part del poble estigui en contra de les aficions d'altra part del poble. Això és el que fan vostès. Què mandat popular? Què mandat popular? Però és que te sorprens més encara quan els dos grups que són els que haurien d'haver presentat conjuntament aquesta proposta, no? Perquè són els dos grups que directament i obertament i públicament estan en contra d'aquesta tradició valenciana i autòctona. Estan en contra, estan enfrontats directament quan haurien d'haver presentat la proposta conjuntament. I després, compromís votant en contra de la identitat valenciana. Miren, la veritat que ja, clar, que ara eleccions, pues, vostès volen estar en el plat i en les tallades, en missa i repicant, en la muntanya i en la platja, pues miren, tota la vegada no se pot. Si vostè està nadant en la platja, no pot estar escalant en la muntanya. Si estàs escoltant missa, dins de missa, no pot estar repicant en el tamborilet. No pot, no pot ser, tot no pot ser, per molt bons que vulguin ser i molts padres nostres que vulguin resar, no pot ser tot, no pot ser tot. Ara que ara al final de la legislatura, pues sí, així tots, ambigüetat. Nosaltres no, no som ambigus. Mostre igual que la moció que ha presentat vostè no valga per res. Votarem en contra de la seva moció. Votarem en contra per dos motius. Perquè estem a favor de les tradicions valencianes i perquè estem totalment en contra de lo que vostè s'ha dedicat tota la legislatura, que és a crear enfrontament social en les seues encostes populars. Per aquests dos motius, per aquests dos motius que són molt clars, perquè nosaltres es caracteritzem per parlar ben clar i no estar com altres partits en missa i repicant, en el plat en les tallades, en la platja i en la muntanya a la vegada. Nosaltres es caracteritzem per parlar ben clar i dir les coses com les veiem, i en 12 anys no haver-nos manejat ni un mil·límetre de les qüestions que hem defensat des del primer dia que formem part d'aquest consistori. Ni un mil·límetre. Això és la nostra característica i fins així ens han portat els 12 anys, estar així. Per tant, votarem en contra, valga o no valga, declaració d'intenció. La nostra declaració d'intenció és votar en contra per aquests dos motius. Moltes gràcies. Sí, Mateo, senyor Mateo. Sí, senyor alcalde. Bien, nosotros, por matizar en el sentido, porque entiendo que la moción se votará de manera separada, los dos puntos, ¿no? A la hora de permitir el posicionamiento de diferentes grupos. Nosotros sí que queremos matizar con respecto a la segunda petición que se hace, con respecto de que no se dé la autorización en la ocupación de la vía pública. Entendemos que forman parte de actos reglados administrativamente dentro del propio ayuntamiento y, como todo acto reglado, se tiene que motivar correctamente. Nosotros entendemos que la principal motivación está en la aplicación del propio reglamento animalista que este ayuntamiento aprobó en su propio por este pleno, y nosotros entendemos que esta es la base para garantizar que el maltrato animal como tal no se produzca. Por tanto, no vemos tampoco coherente producir una afirmación tan taxativa sin ningún tipo de argumentación. Al final, lo que se tiene que de alguna manera es comprobar que las autorizaciones que se tengan que dar cumplan la normativa y el reglamento que este ayuntamiento tiene aprobado, de acuerdo tampoco también a la propia legislación, y por eso nosotros en ese punto nos abstendremos, entendiendo que poner en funcionamiento y haciendo efectivo el propio reglamento ya es suficiente desde el punto de vista de garantizar los principios básicos que él recoge. Gracias, señor regidor. Señor Fuster. Sí. Bé, ja que el senyor Cuenca ens ha deixat clar que es va votar els dos punts per separat, doncs votarem en contra el primer i votarem en contra el segon. Així que, clar. També volia comentar i volia contestar-li al senyor mestre
Què haurà passat si l'enquesta haver així el contrari? L'haver portat també al plenari? O directament, quan ja ho tenien aprovat en el pressupost, haver donat l'ajuda i ja està? S'haver decidit per junta de govern i no haver passat per el plenari? L'haver també dut al plenari si haver sigut la votació la contrària? I està molt clar. M'estava començant a dir, aunque se li ha acabat el temps, el posicionament polític. El posicionament polític està molt clar. Està molt clar en la Junta de Govern, que és la que té que decidir si es vota a favor o es vota en contra en aplicar aquesta subvenció de 1.000 euros. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, estamos en una, ante una proposta del Govern para que el equipo de Govern no dé la subvenció que el Govern ha aprovat en los presupuestos. O sea, es el discurso total el que hoy estamos aprobando aquí. Eso sí, por 5 días. Porque a partir de los 5 días, como ya nos vamos al 2019, esta propuesta no tiene validez legal ninguna. Por eso ya después le explicaré yo qué es lo que se va a hacer. Si es que no puedo votar en contra porque estoy en el gobierno. Ustedes, ¿para qué esto está ahí? Para salvar el chiringuito, su chiringuito. Pero usted no había llegado para cambiar la política local. O ha llegado para, como la mayoría del gobierno está a favor, yo no voy a estar en contra, pero aquí, como estoy calentito, me quedo. Como la mayoría del gobierno no está por la privatización, pues yo voto la municipalización y luego la privatización en los presupuestos. Claro, es que son la mayoría. Como yo pido la municipalización del agua potable, pero no me la dan porque son mayoría, pues entonces sigo aquí. Entonces, ¿qué hace usted ahí? ¿Qué hace usted ahí? Con su voto, seguramente, si vota en contra, no salen los presupuestos o no sabe sumar. El año pasado no tenía usted que no dar la subvención. Los Verdes presentamos una propuesta, no nos necesitamos de ninguna asociación animalista, a la cual le agradecemos el trabajo que hace nuestro municipio, pero no necesitamos la asociación, y presentamos una moción para la retirada de la subvención. Usted no le obligaba a su gobierno a votar que no o que sí, sino que usted libremente decidió abstenerse. ¿Qué le costaba a usted votar que no? Solamente nosotros votamos en contra de esa subvención. Y hoy usted viene de animalista porque alguno le está apretando y quiere subirse a esa ola. No, usted está utilizando, por si no se le ha quedado claro, a algunos animalistas, no a todos, a algunos, porque algunos ya le conocen también y que quieren hacer política. Pero se han acordado de esto hoy, que vamos a elecciones. En el 2017, cuando usted presentó la subvención, ¿qué pasa? ¿Que entonces no tenía animalistas en su grupo? ¿O como la presentaba usted se callaban? Y hoy, como estamos a 2 meses de elecciones, ya podemos sacar la cara animalista. Pues nosotros la venimos sacando desde 2017. Y no nos hace falta encuesta. Se lo volvemos a repetir. Que si usted plantea talar los árboles del parque, aunque salga que sí, nosotros votaremos que no. Y mire, como su moción no vale para nada, para nada, ¿vale? Porque lo único que hace es que el equipo de gobierno en el que está usted no la dé, ¿vale? Nosotros le propondremos el día 3 de abril, que es cuando se pueden presentar, una moción para que se elimine. No para que no se dé y se quede ahí, para que se elimine. Esa sí que se puede hacer, pero eso no la puede hacer usted, porque estamos aquí por unos presupuestos que usted ha aprobado, por una subvención que usted ha aprobado y que ahora quiere lavarse la cara. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Sánchez. Sí, nosaltres entenem que des de la Junta de Govern local tenim potestat per eliminar aquesta partida del pressupost. Així ho ha manifestat el regidor competent, que és Ivan Cuenca, i nosaltres en Junta de Govern aprovarem, votarem a favor l'eliminació de la subvenció de 1.000 euros a l'Associació de Tir i Arrossegament, l'Espadella. Respecte de l'al·lusió realitzada, manifestada per el regidor d'Espanya 2000, Andrés Vicent, des de Compromís entenem que el tir i arrossegament no és un esport. L'esport està definit clarament en la Carta Olímpica i consisteix en tota aquella activitat que aporta el desenvolupament humà, que per a poder donar-li una qualitat al cos com un conjunt d'equilibrat de pràctiques i que en ningú cas entra en discriminació cap a cap ésser humà. Això és l'esport definit.
La tradició es remunta a 1940, per tant no té tanta història, com vostè ha dit i ha reiterat durant la nit. Tampoc crec que siga identitat dels valencians i de les valencianes d'avui, tal com l'enquesta ha demostrat. La gent no s'identifica amb el tir i arrossegament, és més, és un negoci d'apostes, és un negoci de diners, on la gent s'eixuga els gallets i on evidentment es produeix un maltractament animal que des de Compromís estem en contra. I a més que estem en contra, avui per avui hem escoltat la voluntat de la gent, la voluntat popular, en l'enquesta en la qual han participat 1.400 persones i dins d'este plenari, amb diferents sensibilitats, podem manifestar que, tal com la gent s'ha pronunciat, doncs en aquesta direcció se pronunciem nosaltres també com a grup municipal, des de l'escolta activa amb els nostres veïns i veïnes i també des dels nostres principis polítics. Per tot això votem a favor de la moció presentada i esperem doncs, que tinguem majoria suficient per a poder portar-la a terme. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca. Bé, per no retirar la primera intervenció, la veritat és que la conclusió de tot això és que d'ací tres mesos pot entrar un equip de govern i dir, senyores, 10.000 euros de subvenció el tiri a rastre, per aixina de clara, perfectament. Un equip de govern que tingui una sensibilitat diferent, o sigui, estem discutint d'algo i fent política d'algo que, bueno, que realment té un recorregut molt, molt curtet, molt curtet. La voluntat política és, per part dels socialistes, hem respectat un pacte de govern, un acord, que no tenia l'obligació perquè no estàvem vinculats a cap enquesta, entenem que quan tu no estàs en un equip pues, té que acceptar aquestes regles del joc, per tant pues, les acceptem, però també estem mirant que estem entrant en un debat que d'ací molt poc de temps la vigència s'ha acabat. S'ha acabat perquè qui entre nou a este govern podrà fer el que dona la gana o el que crega o aplicar els seus principis polítics. Per tant, sincerament, jo que sóc el regidor d'Hisenda, vale, que hem parlat de 1.000 euros i el que significa subvencionar el tir d'arrossegament i demés, té un recorregut curtíssim. D'ací tres mesos poden així vindre altres persones i dir, senyores, 10.000 per això, o 15.000 per altra cosa, o carregar-se el reglament d'aquest animal o qualsevol altra qüestió. Els principis polítics estan clars, cada un té que jugar en les seves cartes polítiques, però sincerament, allargar aquest debat i portar una altra moció pel pròxim plenari i demés, me pareix absurde. És absurde perquè en tres mesos així n'haurà de ser dintre tres persones. I jo penso que el que s'ha fet és un paripé polític, el poble jugarà el que tingui que jugar, cada un que es fiqui en el lloc on digui que estar, i nosaltres estem, sempre hem estat respectant l'acord de govern i esperant a veure què passa després de les eleccions, perquè ja els dic que a lo millor el que estem debatint en tres mesos ja no té vigència, o a lo millor i més reforçat, no ho sabem, però matar-se si hi ha galta és, els polítics, quan hi ha coses tan importants pendents, penso que, no sé, jo, la veritat és que aquestes coses me despaguen perquè parlem molt de política i executem molt poc, és a dir, s'ha parlat molt de 1.000 euros del pressupost i en canvi s'ha parlat molt poc del pressupost. La veritat és que això pues, a qui gestiona el pressupost li dol i crec que la importància de les coses està en conjugar la política i el benestar de la gent en l'activitat dels diners. I bueno, pues, seguim tirant-se porqueries, seguim fent pamfletos, seguim en les xarxes socials i el pròxim plenari hi ha transmoció i parlem, seguim parlant d'això, no? Que mentre parlem de totes aquestes coses, si deixem altres coses importants. Jo la veritat és que, en general, tots els dies que estem així, la opció que hem donat ha sigut, no sé, nefasta, no m'ha agradat gens, no? Suposo que estigui mirant-la tampoc. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. El problema meu del Partit Popular no és el problema del seu company de govern, que l'únic que porta són propostes de circo i de pandereta, com esta que porta avui així, perquè simplement en la Junta de Govern ho aproven i aquí paz i aquí glòria. Bé, pues entonces prohibim la pilota valenciana i prohibim també el futbol perquè com se fan apostes, no? El principal argument és que en el tir i arrastre se fan apostes, pues prohibim el baloncesto, el futbol, el tenis, tot, perquè avui en dia se fan apostes hasta per respirar. Bé, jo crec que vostès no saben lo que va a fer la enquesta popular, perquè la enquesta popular, així tinc el paper, i en ningú moment llegeix jo així, llevar-li la subvenció al tir i arrossegament. Fiquen algun puesto?
¿Estás a favor o en contra de la pràctica del tirar i arrossegament al poble? Senyala'm una creu la teva opinió. O no sé llegir, o així no fica res de llevar-li una subvenció al tir i arrossegament. Per tant, no sé per què diu vostè que n'hi ha que llevar-li la subvenció, perquè la gent del poble ha dit que està en contra de la pràctica del tir i arrossegament. Jo no veig així llevar-li 1.000 euros a una subvenció d'este poble. Jo la veritat és que no ho veig. Si vostè té el paper ahí i me pot dir on ho fiquen de tota la fulla, val? Lo que sí que fica, lo que sí que fica en la seva proposta és algo de que l'Ajuntament prohibisca, que l'Ajuntament prohibisca la pràctica del tir, i ja estan diguent-li els seus companys de govern que no poden prohibir-ho. Per tant, això, la segon part que vostè porta en la proposta, això sí que podria ser algo de debat arreglo a la seva enquesta. Però la primera, llevar-li 1.000 euros a una associació, no ho fica. No ho fica. Haver-ho preguntat, vostè vol que li llevem 1.000 euros que ja li havíem aprovat en el plenari al tir i arrossegament? I entonces la gent que conteste, però jo així no ho llig. O és que no sé llegir, no sé, vostè m'ho explicarà. Si vostè que ha redactat això o que li ho han redactat, vostè sabrà. Però jo així dic, al respecte de la pràctica del tir i arrossegament al poble, assenyala amb una X la teva opinió. Estic a favor, estic en contra. No veig llevar-li 1.000 euros a una associació d'este poble. Vostè se ho ha inventat, no me ho ha inventat jo. Per tant, lo que després ja añadís com a fechit, entonces, claro, perquè vostè estava molt nerviós perquè en les redes socials Esberli havien pegat hasta en el carnet d'identitat. Entonces, tinc que presentar això. I després ja va ser quan s'han recordat de lo que realment posava la proposta, que és que l'Ajuntament prohibisca la realització del tir i arrossegament. I això és lo que s'arroplega a l'enquesta, no és 1.000 euros. Senyor regidor. Per tant, que vaig acabant, per favor. La seva proposta, l'Ajuntament no la pot prohibir. No la pot prohibir perquè els cavalls van en una targeta sanitària, van als veterinaris, passen una carta de ruta a l'hora de manejar-se dels teus centres on estan durant tot l'any, i està tot molt veterinàriament controlat. I damunt, el tir i arrossegament s'ha adaptat als nous temps, ja antes sí que pegaven varades i ara no se peguen. Senyor regidor. En silla, com ve passat en aquests dos últims anys que s'ha celebrat, no li han pegat ni una vara a ni una haca ni l'han maltractat. Simplement, com qualsevol persona que va al gimnasio, pues, li han carregat pes i el cavall ha fet la força necessària per a poder manejar el pes. Senyor regidor, per favor, acabe ja. Per tant, a la primera proposta votarem en contra, perquè no reflexa el que diu l'enquesta i no estem d'acord en llevar la subvenció a una associació d'aquest poble, i la segon, estem en contra, primer, perquè no ens creguem el resultat de l'enquesta, i segon, perquè les tradicions d'aquest poble s'han de respectar. Moltes gràcies, senyor regidor. Moltes gràcies. Senyor mestre. Bé, gràcies, senyor alcalde. A veure, Serafín, ahir en l'enquesta popular pregunta si s'està a favor o en contra, i així el que estem discutint és com concretem aquest sentiment popular en polítiques concretes. En si en democràcia estem orgullosos de que la participació ciutadana hagi sigut capaç de canalitzar progressos socials i en la sensibilitat social més enllà de les inèrcies de les institucions, dels partits polítics i dels polítics. I això és un èxit institucional, que la pròpia institució siga capaç de subjugar-se a la voluntat popular. I d'això tindrem que estar contents tots, perquè serem representants, però qui té el poder en democràcia és el poble. Vale, tinguem això molt clar. Senyor Desvers, vostè pues bé, serà el més animalista de tot el poble, però no mentisca. Jo l'únic que li demano és que vostè no mentisca, perquè si mentís ho intoxica tot. Simplement, és que és molt senzill. No mentisca, que això està malament. I enrere el personal. Que vostè és el més animalista del món, perfecte, però no mentisca. Ja està, és molt senzill. Si en democràcia sí que entenem que hi hauria que deixar de donar permisos per a ocupació de via pública de la pràctica del tir i arrossegament, perquè entenem que no n'hi ha que promoure ni difondre de ninguna manera aquesta pràctica una vegada el sentir popular t'està dient que s'està en contra d'aquesta pràctica. Entonces entenem que l'institució no hauríem de donar cap tipus de promoció, ni de difusió, ni de facilitació per a la celebració d'aquesta pràctica.
perquè a més entenem que el problema no està simplement el dia en què hi ha la competició, sinó que és al llarg de tot l'any l'entrenament que tenen els animals, les condicions en les que viuen i que aquesta pràctica està perpetuant i legitimant d'alguna manera. Per tant, nosaltres entenem que això sí que hauria de ser. I de totes formes, acceptem com a proponents de la proposta el votar per separat les dues opcions, com ha suggerit abans el senyor Valentín Mateos, també el senyor Ivan Cuenca. No tinc cap problema en això que se voti per separat. A mi m'agradaria deixar clara una cosa, senyor Andrés. Les enquestes populars precisament el que permeten és fer una deliberació pública, traure a debat una qüestió que diguem tinga rellevància social per a aplegar precisament d'un punt de convivència. I la primera enquesta popular ho demostra d'una forma claríssima. A partir d'aquesta primera enquesta popular, el conflicte del tema dels bous s'ha acabat. S'ha aplegat un punt intermís de convivència després d'una polèmica, un debat, i després la gent decidim entre tots, i s'aplega a un punt de convivència. I això és una cosa fantàstica que jo entenc que la gent que no sou demòcrates no vos agrada. Vosaltres preferiu que les problemàtiques que se poden solventar entre tots queden sempre baix de l'alfombra i que en funció de qui diguem, mane institucionalment puga imposar una cosa o altra. I per això moltes vegades vostès diuen ah, pues faça vostè el que vulga, no té per què preguntar, perquè vostès tenen una mentalitat antidemocràtica, encara que siguin vostès representants de la població, elegits precisament mitjançant votacions. Si són vostès representants elegits per votació popular, doncs entenc que vostès haurien de ser un poc més respectuosos en el que és la democràcia. I el compromís que així se puga assumir, senyor Navarro, no acaba el dia 4 d'abril, perquè un compromís polític no té data de caducitat. I el sentit d'estar així ara votant això, senyor Cuenca, és... Senyor regidor, ja ha acabat el seu temps. Donem un instant, perquè si en que me doni la meitat del que li ha donat el senyor Serafín, tinc prou. Lo que estem fent així, senyor Cuenca, és... Bueno, lo que estem fent així, senyor Cuenca, és prendre postura política a tots els partits polítics que estem en el plenari. I això té una repercussió més enllà de lo que siga el resultat de la pròxima elecció. I acaba ja, senyor alcalde, en una cosa molt clara. La clau de lo que així s'està jugant no és si estem a favor o no del tir arrossegament. La clau de lo que així s'està jugant és si som demòcrates o si no ho som. Si som demòcrates o si no ho som, si acceptem el mandat popular o si no, l'acceptem. Moltes gràcies, senyor regidor. Vale. Anem, per favor, un poc de silenci, anem a respectar-nos. Senyor Andrés Vicent, senyor mestre, per favor, anem a votar els dos punts per separat, com bé ha dit el de la moció, el que presenta la moció. I el primer punt diu així: no executar l'aplicació pressupostària 34.10.489 relativa a la subvenció al tir arrossegament per cap dels òrgans de govern de l'Ajuntament de Silla. Aquest és el primer punt. Vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. Segon punt a votar. No donar permisos d'ocupació de la via pública a la pràctica del tir arrossegament en el terme municipal de Silla. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Ha tomat nota bien, senyora secretària? Vale, pues, tancat este punt, passem a l'últim de l'ordre del dia. Moció del grup municipal Ciudadanos per a materialitzar la figura sanitària dels infermers escolars als centres d'ensenyament de la Comunitat Valenciana i dotar-los de dispositius d'emergència en asfíxia per entravessament. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Sí, és que lo tengo dentro de dos puntos, no lo tengo como fuera. Me comenta la secretaria que tenemos que votar la urgencia de la inclusión. ¿Damos por asentamiento? Vale, pues continuamos. Señor Fuster, por favor, explique la moción. Sí, gracias, señor alcalde. La moció, com bé ha dit en el titular, és per a que en els col·legis i instituts de Silla se puga materialitzar el que és el professional d'infermeria escolar. Perquè això ve replegat per CECOVA, que és el Consell d'Infermeria de la Comunitat Valenciana, que ens diu que en els centres educatius de la comunitat el poder tindre aquest personal ens vindria molt bé per a prevenció, foment d'avis saludables, per a la tranquil·litat en les famílies que tenen xiquets en malalties cròniques i que puguen atendre-los en els centres escolars, incrementar el nivell de seguretat i formació sanitària.
no és per a curar ferides, perquè ferides pues, se portarien a l'ambulatori quan siga, però sí que podríem fer també moltes més coses, com ser un seguiment sanitari dels alumnes, prevenció de salut, promoció de bons hàbits, formació sanitària, practicar esport, alimentació, conductes addictives, educació sexual, moltes coses que podríem fer este personal dins de cada col·legi. No és una moció innovadora, n'hi ha països que ja la tenen dins, com Estats Units, França, Suïssa, i dins d'Espanya, Madrid ja en té més de 500 infermeres escolars en els centres públics, Andalusia ja des de l'any passat també ho té aprovat, i el que proposem, per primer punt, és instar al govern autonòmic de la Comunitat Valenciana per a que se puguen ficar en la figura del sanitari d'infermeria en els col·legis. I presentem també un segon punt dins d'esta moció perquè creguem que està relacionada, que és dotar a tots els centres escolars de Silla de dispositius mèdics antiatragantament. Què és això? Això és un dispositiu que no porta molts anys en el mercat, que el que evitaria és pues, el que diuen les dades, que és que l'atragantament en Espanya és la tercera causa de mort no natural. En el 2017 varen morir 2.336 persones, més que en accidents de trànsit. Per tant, és un problema greu que hi ha en la societat espanyola que en aquest aparell es pot solucionar. Avui en dia el normal és ensenyar la maniobra de Hewitt. Des de Ciudadanos ja varen proposar els desfibriladors i una formació en primers auxilis. Si tinguérem infermera, també, a part de poder fer-ho, podria ensenyar i donar classes de la senzilla maniobra de Hewitt, que podria salvar moltes vides, però aquest aparell, que econòmicament és molt barat, perquè estem parlant de 100, 120, 130 euros, podria salvar vides. Tots els anys moren gent i, per sort o per desgràcia, quasi tots podem tindre algun cas o conèixer algú o que s'ha salvat perquè algú li ha sabut fer la maniobra o no ha tingut tanta sort. Per tant, proposem que això sí que és una cosa municipal, del govern local, de l'Ajuntament, que en els centres se dote econòmicament. I encara que no vinga la proposta, ho comente, els 1.000 euros que no se van a gastar, se podrien gastar per a dotar a tots els centres d'això. Preguntes? No n'hi ha pressa. Senyor mestre. No, jo li volia fer una pregunta al senyor Fuster de si té vostè quantificada l'impacte econòmic que podria tindre això a nivell municipal, perquè estaria interessant saber-ho, perquè en la moció trobo que no apareix, no? Sí, el que li ha contestat està, depenent de la quantitat, entre 100 i 120 euros el que val cada dispositiu. Comptar per als centres que n'hi ha és molt fàcil. És a dir, vostè està dient un dispositiu per centre? Bueno, encara que fos un parell o tres, a 100 euros més o menys el dispositiu. A 160, estaríem parlant d'uns 1.000 euros aproximadament, si comptem en 6 o 7 centres, 1.000 euros aproximadament. Alguna altra pregunta? Sí, senyor Sánchez. Sí, una pregunta sobre la quantificació econòmica de les despeses d'infermeres escolars per a tots els centres educatius de tota la Comunitat Valenciana, tal com diu la moció, vostè com a representant de Ciudadanos, i donat que és una moció model, entenc que el seu partit li haurà quantificat el cost econòmic de contractar una infermera per a cada centre educatiu de la Comunitat Valenciana. Disposa d'aquesta quantitat? No la disposa. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta per al regidor? Sí, senyora Sánchez. Respecte de l'aparell, li pregunte, encara que el cost econòmic no és simbòlic, per dir-ho d'alguna manera, realment portarà també aparellat alguna formació específica? N'hi haurà que consultar també als treballadors i treballadores de l'ensenyament si volen utilitzar i ser dispositiu, si estan en disposició d'utilitzar-lo o qui hauria d'utilitzar aquest aparell? La formació no fa falta perquè l'aparell, parlant vagament, és un desatascador. Té el mateix funcionament que quan uno té un desaigüe que està atascat, ho fica, apreta i estira i ho trau. Funcionament és posar-ho en la boca, apretar i traure.
guix automàticament, no n'hi ha ninguna part electrònica, res, és super senzill, que van les instruccions de la caixa, i li puc donar exemples que n'hi ha ja centres que el tenen, un en este cas és el Val el Té, que en este cas no ha sigut l'Ajuntament, ha sigut l'AMPA, el que ha replegat els diners, l'ha comprat i el tenen en l'aparell. És super senzill, però tant formació, ninguna. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna altra pregunta? Alguna vol fer una intervenció al respecte? Senyor Navarro? Senyor mestre? Sí. No, pues mire, és una casualitat que precisament l'import total siga aproximadament 1.000 euros, que és la quantitat que antes estàvem discutint sobre la subvenció del tiro erosivament. Pues ya podría ser una buena destinación que se le pueden donar esos 1.000 euros, pero eso ya sería objeto de una modificación de crédito presupuestaria, que eso sí que afectaría al presupuesto, señor Navarro, y que eso podría hacerse en algún momento, ¿eh? ¿Por qué no? Muchas gracias, señor regidor. ¿Alguna otra intervención, señor Navarro? Sí, la partida, señor Salva, la tendrá usted disponible a partir del 3 de abril en que se posibilite la eliminación y, por lo tanto, se trasllade. Nosotros estamos de acuerdo en la propuesta. Es verdad que instar al govern autonòmic perquè comenci a col·locar professionals d'infermeria, doncs està molt bé. És veritat que en el nostre centre encara falten administratius, és veritat que falten educadors, però bueno, doncs avançar en propostes doncs no està mal. I després, en quant a la proposta local, vostè mateix ha dit que el cost econòmic no és elevat, per tant és ridícul. I en quant a la utilització, doncs, lògicament, si parlem de que tots els centres escolars del nostre poble tenen menjador escolar, o pràcticament els mateixos monitors o alguna delegació dels monitors ja podria començar a funcionar. Nosaltres recolzarem, la veiem bé i la recolzarem. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Sánchez. Nosaltres la proposta local de l'aparell sí que la recolzarem. Demanem si se poden votar els dos punts per separat, perquè respecte de la figura de l'enfermer, enfermera escolar, estem a favor, ¿vale? Però no li podem votar a favor, perquè el mateix partit que avui ens porta així esta moció de Ciudadanos, resulta que quan toca exigir-li a l'Estat espanyol que ens financie bé als valencians i a les valencianes, vostès voten en contra. Aleshores, votar i fer un brindis al sol quan després vostès no estan al costat de compromís per a reclamar-li a l'Estat un finançament just i estan tolerant i defensant davant totes les institucions i governs que ens maltracten econòmicament als valencians i a les valencianes, és molt senzill vindre ací a demanar i a demanar sense consignació econòmica. És una verdadera irresponsabilitat la de Ciudadanos quan ens porta una moció així per a que portem enfermers i enfermeres a totes les escoles de la Comunitat Valenciana i després vostès van a Madrid i allí no alce la veu per als valencians i per les valencianes per tindre un finançament just per a garantir enfermeres i enfermers, educadors i educadores en tots els centres educatius i totes les millores que necessitem per a la sanitat pública i l'educació. Per tant, vostè, senyor Juan Fuster, representant de Ciudadanos, agafa aquesta mocioneta i a la seva representant en Madrid li diu que per favor que l'Estat ens financie bé, perquè si no això és una burla cap a l'electorat valencià. Sap per què? Perquè qualsevol proposta que continuem portant així, mentre no vaig anar a Madrid a reclamar els diners de les valencianes i els valencians, se va quedar en una burla a les valencianes i als valencians. Per això, respecte d'allò que a mi me compet com a regidora d'Educació, i això s'aparelleix, me passa el nom del comercial, els comprarem per als col·les de Silla. I si vol també per a l'escola d'adults, per al conservatori, per a tots els centres educatius que estan baix la meva competència. Ara, tot allò que depèn del Congrés de Diputats i dels partits que no es representen a les valencianes i als valencians allà a Madrid i que no demanen diners, nosaltres no podem votar-li a favor, tot i que pensem que la figura de les enfermeres seria necessària i complementaria a nivell educatiu la formació i l'acompanyament dels xiquets i de les xiquetes. Tot i això, he d'informar que encara que no estigui a l'enfermera, s'ha fet un protocol sanitari amb les escoles que mai s'havia fet i que ara per ara tots els xiquets i xiquetes escolaritzats amb una malaltia crònica estan perfectament coordinats amb el seu pediatre, el seu mestre, mestra, tutora, educadora, educadora, acompanyant, monitora del menjador, per evitar qualsevol problemàtica de salut durant la jornada escolar. Per tant, calma i, per favor, quan duga mocions d'estes, per favor, li diu a la seva representant de Madrid,
a la de Ciudadanos de Madrid, que reclame el finançament que les valencianes i els valencians es mereixem per a una millor educació i per a una sanitat pública que després puguem complir en els nostres programes electorals. Li ho dicen les seues mans. Per això votarem abstenció. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres també votarem a favor dels dos punts perquè creiem que són interessants. Però mire, jo sí que m'he fet la molèstia de saber el que costa el primer punt. I és molt senzill. Entres a la web de la Conselleria d'Educació i estan els centres totalitzats. N'hi ha a fecha d'avui, perquè ho ha fet este matí, 3.682 centres públics. Calcules el que cobra un enfermer, una infermera, aproximadament són uns 26.000 euros bruts a l'any, més la Seguretat Social, que és un 30%, són 34.000 euros. 34.000 euros per professor i per centre, per 3.682, són 125 milions d'euros. Això és el que costaria implementar aquesta mesura. Jo, a part del que li he dit a la meva companya Raquel, també li fitxaria. No vinga després una moció dient que van a baixar els impostos, perquè el que no poden fer és dir necessitem 125.000 euros per implementar això i després dir no, i damunt anem a baixar els impostos. Jo, que sóc el regidor d'Hisenda, li dic que això no és deberes. Si apuja 125 milions d'euros en esta, o dos, o tres, o 30 propostes, després no dir el contrari. I no em diré que se poden optimitzar els recursos, perquè ho acaba de dir un professional de la rama, que és el senyor Navarro. Falten administratius, falten mestres, falten reforços, falta per aplicar la jornada intensiva reforços externs, o sigui, és a dir, si volem el que volem, val diners. Per tant, no enganyem després el personal i diguem no, i de passo que se bajen els impostos, perquè això és un círcul que no quadra. Per tant, davant de la moció, ojalà es fera endavant, la venguem, la que toca a l'Ajuntament en si la implementarem, l'altra pues, l'elevarem i a veure què passa. També estem en eleccions, per tant, també és un poc de populisme i oportunisme polític, però tingueu clar, quan demana 125 milions d'euros per a fer una acció d'estes, si en demana tres més, després no diga després no, i damunt baixarem els impostos, perquè això és impossible, Juan, impossible. Ja li ho dic jo que no. ¿Vale? I si trobo un exemple, m'ho diu. Si trobo un exemple de fer aquestes coses i baixar els impostos, m'ho diu, perquè jo no el conec. Moltes gràcies, senyor Fuster. No, perdó, senyor Serafín Simeón. Bé, gràcies, senyor alcalde. Bé, jo no havia sigut tan meticulós, però havia calculat uns 3.000 al d'això, però bé, tampoc és una proposta exagerada. Estudiar la implantació no està dient que s'implante. Entonces, jo entenc la postura de vostè de pegar-li a dos mans, però no veig una postura com a exigir, no, instar a estudiar. Pues, ho enviem i que estudien i després dotar-lo de los centros escolares de los dispositivos médicos és una cosa que prou econòmica, no cal traure-ho de la partida del tir i arrossegament, de la partida del mes passat del xaval que està ahí en comissió especial del Consell Agrari, se trau d'ahí i ja està, que ara mateixa estarà disponible i esos 1.000 euros per a poder comprar el material. Per tant, n'hi ha altres partides, no té per què ser... Tinc diners jo en educació, no n'hi ha ningú problema de finançament, que tinc diners encara en la partida d'educació. Ah, no, però és per la broma que... Si, com estàvem de broma, pues jo també estic de broma. Un poc d'humor després de la tensió. Entonces, bé, són dos propostes que són descabellades. Ojalá no se tinguen que utilitzar esos dispositius, ojalá, i si s'utilitzen i pot ajudar a evitar sustos, en que s'utilitzi una vegada per a bé ja estan amortitzats de per vida. Per tant, pues, estem a favor de la proposta perquè no és una cosa de l'altre. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Fuster. Sí, l'únic que tinc que dir és que poca vergonya, que poca vergonya des de Compromís el que diu. Que poca vergonya. Quan se parlava del finançament, Ciudadanos votava a favor del finançament, però vostès parlen molt, però després a Madrid no van a traure res. L'únic que ha tret algo per a València ha sigut Ciudadanos i estant en l'oposició, quan va poder traure 10 milions per el transport metropolità, que vostès no pogueren traure res, res, i estaven en el govern, així. I en socios en els socialistes, socios en els socialistes que ara estan manant en Madrid, bueno, hasta fa dos dies, i no han tret res ni han demanat.
N'hi ha que canviar tot el sistema de finançament, però ara se queda parat. Se queda parat perquè, clar, ara manen els socialistes i ara no fem res. I no demanen res. I ve dient de Ciudadanos, per favor, per favor, que poca vergonya que tenen. Per gastar-se els diners en xorraes, com se n'està gastant en València, sí, però per això no. També una sinvergüenceria, li ho diu als del PP, però a Ciudadanos no li pot dir això. Que poca vergonya tenen. Llavors això ho demostren en aquestes eleccions, la poca vergonya que han tingut i el que han fet, tant que diuen de Madrid, que no han aconseguit res, res per a València. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Senyor Navarro? Te queda otra, Juan, per rematar. O sea, seguim. Te podíamos haber reservado un poquito. La necesidad de profesionales de enfermería es reclamada en los centros de hace muchos años. Pues cuando llegue, bienvenida sea. Igual que reclamada desde hace muchos años, administrativos, educadores, para alumnos en necesidad y demás. Por lo tanto, que se inste al gobierno, que es el que nos toca aquí al lado, para que se ponga las pilas y vaya funcionando y donde se pueda se vayan colocando, pues nos parece bien. En función de la economía que tenga y del presupuesto que tenga, pues irá colocando. No lo vemos mal. Hombre, lo que nos enteramos es que enseguida se tiran ustedes a que todas las áreas están dispuestas a, porque tienen dinero para pagar estas cosas, y resulta que los centros les obligan a ustedes a pagar el material y les ponen la mano de obra. Pues si tienen dinero no les obligan a pagar o la mitad del material o material para hacer ciertas cosas en los centros, porque si hay presupuesto, pues que no lo paguen. Aparte de la mano de obra, también le podemos pagar material. Muchas gracias. ¿Alguna intervención más? Sí, señor Sánchez. La seva cap de llista al Congrés de Diputats diu que si tenim l'infrafinançament que tenim, els motius tindrà l'Estat per a deixar-nos així a les valencianes i els valencians. Per tant, jo l'únic que li dic, jo no li estic dient a vostè que tinguin més o menys vergonya, simplement li estic dient que siga coherent i que si ha sigut una proposta quantificada en milers i milers d'euros, com bé li ha dit el regidor d'Hisenda, com a mínim tinga la decència política i la coherència d'en Madrid exigir també aquest finançament per a aquestes propostes que després hem de fer les comunitats autònomes siguin viables econòmicament i se puguen fer, perquè si no així podem començar a demanar i a demanar. En les xicotetes coses, en l'aparell, en el tal, doncs podrem col·laborar, perquè 100 euros doncs no és comparable amb altres despeses que necessiten els centres. I després, en al·lusió a la intervenció que ha fet ara mateix el regidor dels Verds, Antonio Navarro, mira, Antonio, senyor Antonio, jo el que vull indicar-li és que en la història d'aquest ajuntament difícilment s'ha invertit tants diners per al manteniment de centres com en aquesta legislatura. ¿Vale? Mira, entrarem a abans no ho he dit quan he tractat del pla edificant, però m'he quedat en ganes d'explicar-li-ho. Quan entrarem a aquest ajuntament teníem moltíssimes aules amb filtracions i goteres i se gastarem durant els dos primers anys de legislatura per adequar les aules 86.000 euros. Sí, igual no li interessa escoltar, perquè quan s'està en l'oposició doncs no té la responsabilitat de tindre que afrontar situacions molt desagradables. Pues mire, l'ho dic ara perquè vostè m'ho ha tret a col·lació, perquè jo sol ser molt breu i molt sintètica a les meves intervencions. I si vostè no me falta el respecte, puc continuar explicant-li a vostè i al poble de Silla què és el que hem fet en les escoles aquesta legislatura. Perquè no ho he dit abans, però ara va i me rota dir-ho en aquest punt, perquè vostè m'ho ha tret a col·lació. Aleshores, li vaig a dir que hem invertit 86.000 euros en inversió directa a les escoles, ¿vale? Arreglant goteres, filtracions, jardineria i adequacions. I no li puc quantificar la quantitat econòmica
de temps invertit i en hores salarials de les brigades de l'Ajuntament pintant els col·legis que feia molts anys que no se pintaven i no s'adesentaven. Per tant, no m'estiré de la llengua perquè li tinc una retafila d'argumentari, d'inversions i de manteniments que hem fet durant esta. I si vol, mira, l'ho duc per escrit i li dono la caixeta per a que s'ho quede de recuerdo d'esta legislatura. Lo que mai vostè farà com a regidor, perquè vostè mai ha ostentat ninguna responsabilitat de govern. Per tant, que xorrada, li pareix xorrada que este govern hagi apostat per l'educació? Li pareix xorrada això? Igual que a l'altre company de Ciudadanos, li pareix xorrada que esta regidora de Compromís estiga exigint finançament just a l'Estat per a les valencianes i els valencians. Moltes gràcies, per a poder seguir invertint en infermeres, en educador o en el que siga menester, perquè els nostres xiquets i xiquetes han de ser la prioritat. I ja està. I vostè està demostrant, senyor Antonio Navarro, senyora que està obsolet i que està caducat. I que a més està ahí... No insulte, que ja està bé, home, jo no insulte. Vostè està ahí per estar tallant les meves intervencions. Si és alguna caducada, és vostè. Vostè està caducat. A part de caducada, creïda. Perquè va i resulta que no deixa parlar. Que les escoles no paguen material. Si tenemos tanto dinero, si le sobra tanto dinero, que las escuelas no paguen material de lo que tiene que parar. Les escoles no han pagat material. Están pagando material. Les escoles no han pagat material. Senyora Sánchez. S'ha fet una inversió grandíssima en manteniment. Per favor, anem a centrar-nos en la moció. Ha quedat molt clar el que vostè vol dir. Senyor Navarro, no ha parat en tota la intervenció de la senyora Sánchez de parlar. Volia parlar de l'Associació de Colombicultura. Senyor Navarro, senyor Navarro, per favor, respete quan parlen els demés, per favor. No, respira, no, és que no para de hablar. Em molesta que respiremos. Que respiramos, respiramos. A mi me molesta, a mi? Ah, bueno... Si me molestara eso, estaríamos ya todos en la calle, incluido yo. Señor Fuster, por favor, cierre ya el debate. Sí, gracias. Bé, me tinc que riure, me tinc que riure. Senyor alcalde. Me tinc que sí? riure. Sí, senyor Sánchez. Un moment, disculpe. Sí que agrairia que se respetara els torns d'intervenció. Jo crec que quan els companys i companyes parlen, esta regidora escolta i no fa intervencions ni talla, i crec que m'espera el meu torn. Jo crec que el que no és de rebut, i el poble de Silla ho ha de saber, és que si n'hi ha regidors i regidores portaveus que interrompen els demés però en les seues intervencions. Però no insultamos a nadie, senyora. No insultamos a nadie. Senyora Sánchez, hablamos del punto, ho ha no explicat jo abans. Acabe de dir-li al senyor Navarro que no interrompisca quan estigui parlant vostè. No fa falta que ho torni a repetir, senyor Sánchez. Que jo li demane, per favor, a vostè com a alcalde, com a moderador d'este plenari, que quan veja aquestes situacions cride a l'ordre en el moment, perquè és molt complicat argumentar escoltant com altres portaveus te tallen seguit, seguit. I com que sóc una persona que me tinc per respectuosa més de més, si li ho fes en algun moment, disculpe, no era la meva intenció, però vostè estava provocant-me i s'ho mereix. Respiramos i provocamos. Ho entenc perfectament. Vale. Ja està tot? Ja està tot clar? Senyor Fuster, li queda a vostè un minut. És broma. Gràcies. Va, intentaré fer-ho ràpid. A veure, sí, pareix que agrada barallar-ho tot. Se parla de que Ciudadanos, la representant, que encara no és representant, és la que anirà de número 1, la futura representant, i així diu tot el que han fet vostès, a nivell local i de lo que han fet. I diu de lo que faran. Pues anem a parlar lo que han fet vostès, pues així Ciudadanos sí, ja presenta mocions, la majoria les han aprovat, unes quantes han fet, per millora. Parlem de altres calafó, parla que de Ciudadanos, què ha fet la senyora Mònica Oltra? Parlem de declaracions, quan parla de que no, ella és que seria independentista, voldria els països catalans, però no pot dir-ho en públic, no pot dir-ho en públic, perquè, clar, això queda mal. Parlem de declaracions, no? Declaracions, vídeos, parlem de realitats. Realitats, Ciudadanos reclama un finançament just i ha anat a Madrid a demanar-ho. I en Madrid ha aconseguit coses, cosa que no sé si Compromís ha aconseguit alguna cosa. Entonces, o ho barallem tot, diguem el que ens interessa, doncs ho diguem tots, ho diu vostè, ho dic jo. Jo el que dic és que Ciudadanos en Sicília presenta coses, en València presenta coses i en Madrid presenta coses. I comentaris, tots en tenen, alguns més afortunats o menys, no ho sé. Però si parlem de tots, parlem de tots. De una moció que jo creia que anàvem a dir vots a favor i vots en contra. La que s'ha liat. La que s'ha liat. Podem parlar de l'Associació de Colombicultura? Per favor, senyor Andrés,
ara vostè sí que no. De l'associació... Senyor Andrés, per favor. De l'associació de Colombicultura. Senyor Andrés, per favor. Anem a acabar este punt de l'ordre del dia en la votació. Vots a favor de la moció presentada per Ciudadanos? Si se vota per separat els dos punts? Vale. El primer punt, a veure si crec recordar, els enfermeros en els col·legis. Vots a favor? Enfermeros. Vots en contra? Abstencions? Segon punt, els aparatos estos per a tragantament. Vale, tots a favor, moltes gràcies. I ja hem acabat en els assumptes a tractar i debatre en el preordinari de març. No n'hi ha ningú punt fora de l'ordre del dia i ara passem a intervencions o precs i preguntes primer dels senyors regidors. Senyor Andrés, senyor Fuster, senyor Navarro, senyor Simeón, alguna intervenció o alguna pregunta, senyor Felipe García? Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo tenia més qüestions que no me vareu deixar el ple passat, que era extraordinari i no podia parlar. I era contestar-li al senyor Fuster per un tema que va anomenar. Estàvem parlant dels sòls socials. Estàvem parlant un poc de que els sòls socials en pressupostos passats havien una partida per a realitzar-los i que pareix ser que per a vostè pues, a partida s'ha perdut i els sòls s'han perdut. Jo volia comunicar-li que jo crec que el que s'ha perdut ha sigut vostè. Perquè jo crec que després de 4 anys que està ahí sentat, que sap que n'hi ha que preguntar abans de vindre, ja no li diguin a la comissió, però ha tingut un any que està realitzant-se el sòl social i ha estat un any que no ha vingut per res, ni m'ha preguntat ni ha preguntat a l'Ajuntament res. Li vull dir que en un any s'ha fet canalitzacions per a regar, s'ha fet moviments de la terra per a poder regar, i comentar-li que ja està penjat en la web, ja està una setmana penjat a la web per a que la gent vagi escrivint-se jo. O sigui que vull dir que, abans d'això no vinga al pròxim ple preguntant per l'autobús de la FE que també va en marxa. Jo penso que ja va vale, en cachondeo, no, perquè ja va en cachondeo, i al senyor Andrés. No n'hi ha nous socials, encara no estan actius. Vale. Moltes gràcies. Senyor Andrés. Vostè acaba de dir, no, però vaig a preguntar-li també perquè va parlar també una qüestió també i també tinc que contestar-li. Sí. Senyor Andrés, me va nomenar. Senyor García. Me va nomenar. Senyor García, senyor Andrés. Senyor Andrés, ahí queda facha i vostè si vol la respon o no la respon. No, que me faig una pregunta. No, jo no vaig a fer-te una pregunta. No, pues jo no t'estic preguntant res. No, jo te vaig a contestar a un tema que me vale... No, tu no me pots contestar res perquè jo no t'he fet ninguna pregunta. Sí, sí, sí. D'igual, el senyor García té la paraula i pot dir el que vulga. Senyor Andrés. No, estem en un turno de precs i preguntes. Precs i preguntes. Ara, fa un prec o una... Senyor Andrés. Estem fent el ridícul, Vos ho dic en sèrio. Em fa vergonya... Senyor Andrés, va anar al carrer. Vale, pues me tira al carrer i que pare el senyor Felipe Soles, ja està. Me dona vergonya estar així sentat buit d'estar amb vostè. A mi més. Senyor Andrés. A mi més. Una més, tirem al carrer... Senyor Andrés. Aro. Dos. Per favor, pense que no vull tirar-lo. Vale. Moltes gràcies. I vostè, no li responga, faci a vostè un alegato o faci a vostè un prec o el que li dóna la gana. No. I ja està. No fa falta que se dirigisca al senyor Andrés. No, és que... Parle vostè i diga el que vulga. No, és perquè el senyor Andrés abans ha dit una paraula molt bona, que ha dit, parlant de la tira rastre, i comentar, diu que s'havia deixat flipat. A mi sí que em va deixar flipat aquest dia, perquè resulta que els ha com un gallito, senyalant a tots els que estem així, dient que en el Consell Agrari, perquè és que ell, quan no té un argument per res, fica en el Consell Agrari, quan ell realment passa totalment del Consell Agrari, perquè li puc demostrar, senyor Andrés, que vostè digué així a tots, que ningú anava al Consell Agrari, senyor Andrés, vostè parlava, no parlava del Consell Agrari, i jo li puc ensenyar del 2018 els 12 actes del Consell Agrari quan vostè sol ha anat dues voltes en tot l'any. De 12, dues voltes. I així està aquí dient a tots que no anava ningú. Val? I vostè ha anat dues voltes. Sí que el guany sol ha anat una vegada, i clar que sí, el mes de gener, perquè clar molt bé que passava a dinar i vostè la cara de vergonya, no volia caure la cara de vergonya, i li costa vindre al Consell per a poder vindre al dinar. Sí que va dir una xicoteta veritat, que el senyor Serafín venia al Consell, l'únic que venia. També és veritat que el senyor Serafín ve tard, però sempre acaba al Consell. Val?
però és una poca vergonya que vostè vinga a fer a tots dient que no van al Consell quan vostè va sols dos vegades en tot l'any. Val? Això com, igual com el que paté, no? Estic contestant perquè a mi m'ha nomenat tres vegades m'ha nomenat el meu nom així parlant del Consell. Vinga. I és que quan... Moltes gràcies, senyor Felipe, ja està, ja està. No, no, ja està, ha quedat molt clar. Ara li toca al senyor Andrés. Vaig a contestar molt breument. Mira, si vostè en la meva vida personal la va traure així al plenari perquè jo en l'any 2018 vaig assumir una paternitat i no podia assistir a molts dels actes que tenia que estar, li podré dir que quan vostè estava rascant-se la panxa en casa, este servidor ha estat 8 anys anant al Consell Agrari i no ha fallat en 8 anys ni un dia. I ha donat la talla igual o més que vostè seguint regidor i cobrant per això que fa, que està alliberat. Per lo demés, que vinga vostè a tirar-me a mi encara que he faltat durant un any, alguns mesos al Consell Agrari per... Aquesta qüestió que planteja així, que és donar explicacions de la meva vida personal que no correspon, me pareix molt bé. Per tot el que més, tindrà vostè que donar les explicacions en el Consell Agrari, senyor Felipe, sobre els compromisos que ha agarrat i que pareix que estiguen en l'aire. L'únic que tinc que dir-li, ja està tranquil en això, no venia al punt de pregs i preguntes que vostè farà aquesta intervenció, però bueno, ja està, ja l'ha dit, ja s'ha descarregat, ja s'ha despatxat bé, s'ha desahogat, me pareix molt bé, ja està. Moltes gràcies. No crec jo que en ningun moment el senyor García vulgui ficar-se en la seva vida personal, sinó que estem parlant de política. No, no. Ja, però bueno, ell ha dit les vegades que ha faltat. Senyor Andrés, en la vida personal no l'ha ficat. Jo, vostè va dir així que anava a tots els consells i jo li comente que no pot dir aquesta mentira i ficant assenyalant a tots. Però vostè s'ha deshora perquè jo no he pogut anar a aquests consells. Precs i preguntes del públic, ni algú que vol fer algun prec o alguna pregunta? Vale, pues alcem la sessió. Moltes gràcies a tots i molt bona nit.